Una molt bona tarda, benvingudes i benvinguts al Consell de Barri dels Tafarans. Si us sembla, com s'ha repartit a l'entrada del Consell de l'Ordre del Dia, començarem amb el primer punt de l'Ordre del Dia, que seria l'aprovació, si s'escau, de l'acte de la sessió anterior. Com aquest acte s'ha enviat a totes les persones que en anteriors edicions han vingut al Consell de Barri, si ningú no té cap inconvenient, la donaria per aprovada i si algú té alguna consideració o alguna cosa, després també es podria fer. Per tant, passarem al punt número 2, que serien les informacions sobre el barri dels Tafarans, i per això ho farà la regidora del districte. Sí, juntament, perdó, el punt 2 i el punt 4. Bé, molt bona tarda a tothom. Fem un repàs d'alguns temes que van sortir a l'anterior Consell de Barri, també sé, i ara estàvem revisant-ho. L'audiència pública també va estar bastant marcada per les realitats del barri dels Tafarans. Intentem fer un repàs ràpid i sí que comentàvem que per tenir més temps per les intervencions intentar avançar amb els laduços, que en realitat és una cosa que ja hem parlat en altres espais per no fer més etern, no? Fer més llarg la part d'exposició. Bueno, en aquell moment, a l'últim Consell de Barri dels Tafarans, ens trobàvem amb el tema de l'EVA 37, amb l'assetjament immobiliari i la possibilitat de la compra per part d'un fons voltor de tot l'edifici. N'hi havia una mobilització, doncs, que veiem que d'alguna manera s'ha pogut desactivar amb la compra de l'edifici per part de l'Ajuntament de Barcelona. Ara estem amb el patronat de l'habitatge, després de fer aquesta compra, el que estem intentant és passar el canvi de nom en aquell moment d'una entitat bancària a l'Ajuntament de Barcelona. Per tant, ara els diferents règims en què estaven aquestes famílies, aquestes unitats familiars, passen a ser de l'Ajuntament, i per tant, doncs, ara estem amb tota la paperada que implica que ara és l'Ajuntament el responsable de l'edifici, i també veure de quina manera creativa també n'hi ha una força veïnal que no n'hi ha en altres situacions semblants a la ciutat, que és la capacitat que tenen aquests veïns o que han demostrat aquests veïns i veïnes per organitzar-se, i veure ara com regularitzem, no? I com ens assegurem de que siguin aquestes mateixes famílies les que continuen a l'edifici al passar a ser propietat municipal. I això és el que ara mateix estem treballant amb el patronat. Sabeu que és un cas específic, que es donaven les condicions, que l'Ajuntament va poder intervenir, que no es pot fer en altres casos, però que ens alegrem, doncs, que justament amb l'EIVA 37 s'ha pogut fer aquesta intervenció bastant ràpida, jo crec, per part del patronat i amb tota la gestió amb els privats per poder signar la compra. També a l'EIVA 37, al carrer de l'EIVA, parlàvem aquests dies del nou espai de barri que tindrem per joves i adolescents, un 12/16, el criteri tècnic ja des de fa temps ens marcava, i també, doncs, els percentatges de gent jove i adolescent que tenim al barri amb una infradotació d'equipaments juvenils, i per tant, doncs, aquí es va prioritzar d'alguna manera disposar d'un nou espai, un nou espai que disposarà de 200 metres quadrats amb un estudi de gravació, sales, tallers, espais de trobada, d'esbarjo i d'estudi, que era un dels temes que també vèiem, doncs, uns col·lectius d'adolescents que tenen problemes també en matèria d'estudis i que es volia reforçar, i per tant fer un projecte en aquest sentit per fer deures, espais amb ordinadors i de més. Aquest equipament està ubicat al 67 i doncs, aviat, després de l'estiu, es faran reunions també amb el veïnat més proper per explicar també què passarà allà, i perquè òbviament, doncs, coneguin quin és l'impacte que tindrà al carrer, quin tipus de gent, en quins horaris, i també, doncs, amb les entitats del barri, per veure com aprofitar aquell espai en les hores on no hi ha activitats específiques. Només comentar-ho, però òbviament podem parlar més extensament dels temes que considereu. Altres temes que sortien, va sortir alguns que hem passat a àrees centrals. Al parc de l'Espanya Industrial hi havia una demanda en temes de mosquits, es van demanar accions concretes, avui, si voleu, comentem en quin estat estan. També es parlava de l'arranjament, i tornem a l'EIVA, l'EIVA ja arriba amb l'arranjament. Parlem a la tardor, i també parlem a la tardor de les obres del 12/16. Quan parlem de l'arranjament del carrer estem parlant d'un any, i per tant començarem les obres i se'ns allargarà durant
durant un any. Queixes, avui justament hem estat també amb taula policial en temes d'estratègia en civisme, amb el número d'hores que estem incrementant de presència de Guàrdia Urbana, però és cert que als barris d'Hostafrança, a les diferents places, ens seguim trobant amb problemes d'incivisme, Joan Corrades, d'Areli, intentant coordinar millor i trobar noves estratègies en algunes matèries com la recollida de ferralles, el sellarisme, amb l'àrea central estem intentant millorar, però realment són problemes que venen de molt lluny i que són també de difícil solució. Sortia al Consell de Sant Ibéjar les queixes per paneroles que hem passat a parcs i jardins, també a Retro Triador Ibéjar hi havia queixes de furs que es va passar també via policial i per tant els cossos estan informats. Més temes que teníem, va sortir a l'audiència pública el cas d'assetjament, avui ho hem estat també parlant, és cert que el contacte crec que no el tenim, ara ho parlem a l'acabar per no donar més dades de les que hem de donar. Avui hem parlat amb cossos policials, s'ha parlat amb l'oficina d'habitatge, aquí hem de veure de què estem parlant exactament i donar sobretot seguiment per la seguretat dels veïns que us esteu sentint assetjats. Parlem també d'un cas que vam abordar a l'audiència pública i ens vam poder explicar una mica més en detall, però tant de bo avui també tinguem el moment i sobretot de tenir el contacte per la tranquil·litat de tothom, perquè això és que ens vam quedar una mica preocupades i que quan ho parlàvem avui amb Mossos i Guàrdia Urbana es pot donar seguiment, es pot veure quines actuacions fer i aquí el districte també vol estar del costat i amb contacte directe pel que pugui passar. Sabeu que Sants Montjuïc ja es va anunciar que s'aprovava inicialment el pla d'usos de la zona del Triangle de Sant Just de Frans, ho havíem posat en un punt. N'hem tingut molts espais per parlar-ho i per explicar quin era l'objectiu d'aquest pla d'usos. Un pla d'usos que escull un perímetre comprès entre Passeig de Sant Antoni, Carrer Tarragona i Creu Coberta. Quan vam començar a treballar un pla d'usos regula les activitats determinada, vaja, no podem regular-ho tot, però sí que és cert que la limitació dels espais o de l'activitat de concurrència pública a l'espai públic ens permetia intentar millorar o almenys gestionar el que per nosaltres era una absoluta concentració d'establiments per cada 1.000 habitants. Sempre donem aquesta dada perquè ens sembla un indicador bastant gràfic, de gairebé 19 establiments per cada 1.000 habitants. Eren concentracions, són concentracions relatives a moltes zones de Gràcia, a la mateixa Ciutat Vella. Plaça d'Osca, com a gran indicador del que ha estat el canvi d'una plaça a usos que ara mateix creen molt conflicte en matèria de soroll i de descans veïnal. Això no ho podem revertir, però sí podem evitar que altres zones d'aquest perímetre que comentava, aquest triangle, doncs es converteixin en això i també podem regular d'alguna manera a través de l'ordenació singular de Terrassa, que començarem a treballar a plaça Osca aquests usos. Ho hem explicat diverses vegades, realment aquest pla d'usos el que està determinant i ja dic, té un impacte limitat, un pla d'usos, potser podria ser més restrictiu, però aquí han jugat molts actors i també l'eix comercial i per tant arribar a consensos és complicat. El que hem fet és prohibir l'obertura de noves activitats vinculades a la concurrència pública tant a Osca com a Riego i als entorns d'Osca. A la resta del triangle s'ha regulat evitant concentracions mitjançant criteris de trama urbana, d'amplada de carrers, de distàncies mínimes entre locals i per tant endreçar una mica també més Creu Coberta, intentant-nos al final potenciar el que entenem que és un eix comercial i per tant no tant només per restaurants o per bars o per terrasses, sinó com un eix comercial. Mentre fèiem aquest procés també hem reduït des del passat mes de maig una hora el tancament de terrasses a plaça Osca, tancant ara mateix a les 11 entre setmana, a les 12 divendres i vigílies de festius. N'hi havia demandes veïnals per estudiar altres carrers com Riego i per tant això ja sabem que continua. També intentant que a les hores de tancament de local tenim més presència d'agents cívics, d'educadors que facin pedagogia amb les persones que resten a la plaça un cop tancat. Per tant, volia explicar-ho perquè realment un pla d'usos dona el marge que dona, però que són moltes les actuacions
hem de seguir implementant al voltant d'aquest triangle de Sants. He intentat resumir bastant, però per després intentar donar-vos més veu i respondre amb l'extensió que calgui. Jo també seré breu, com em va demanar la comissió de seguiment, perquè és un tema que bueno, hem vingut explicant amb tots els consells de barri. El que estem explicant és el canvi, la modificació de les normes reguladores de la participació ciutadana a la ciutat de Barcelona. Aquest és un canvi, diguéssim, sobre unes normes reguladores ja existents i que s'han vingut treballant amb diferents espais de participació. Aquí al districte hi va haver dues sessions, una aquí mateix, en aquesta sala, amb entitats, ciutadans i gent interessada en la participació. D'aquest treball en tota la ciutat i els districtes ha sortit un document que ara mateix està en procés d'aprovació i que bàsicament ho resumiré en aquesta explicació. A grans trets, aquest nou reglament el que aporta és un impuls per part de la iniciativa ciutadana. Es dona una importància doncs, a la ciutadania com a la part, diguéssim, que la ciutadania pugui influir, diguéssim, en l'agenda política. Es clarifiquen els canals de participació, per tant, definir tot allò que són processos, tots els òrgans existents, definir què són els fòrums de participació i les consultes. Reforça també la democràcia directa, doncs, com dèiem, amb consultes ciutadanes. Els sistemes de garantia i control, això és una qüestió bastant important per poder definir què és o no un procés participatiu i de quina manera el podem traçabilitzar i seguir i donar-li resposta. I després la participació digital, que és una plataforma, que és decidim.barcelona, si entreu a la web, allà estan tots els processos participatius oberts a la ciutat, es van penjant tots els que es vagin fent a la ciutat. També vam interactuar aquells que vam definir, els ciutadans que van participar, les entitats que van participar en la definició del pla d'actuació de districte i el pla d'actuació municipal, i és un espai on es poden volcar, diguéssim, propostes, un procés participatiu, fer votacions, i hi ha una interacció també amb l'obertura de xats entre els diferents ciutadans que participen en aquests tipus de processos. A la ciutat tenim diferents espais de participació a nivell de ciutat i al Consell de Ciutat. També tenim consells sectorials per àmbits com pot ser el turisme, l'habitatge. A nivell de districte també tenim consells sectorials, en què esteu tots invitats i invitades, en formen part entitats també dividits per àmbits. També tenim el Consell Ciutadà, que es convoca un o dos cops l'any, normalment per presentar pressupostos i ordenances públiques. També vam presentar aquest reglament de participació a través d'un Consell Ciutadà que es va celebrar el mes de juny passat. Tenim també audiències públiques, com la de la setmana passada, on els veïns i veïnes estan convidats i participen de forma lliure i sense prèvia, diguéssim, cita o prèvia convocatòria, sinó que a través de la web, a través de xarxes des de xarxes socials, es convoca l'audiència pública i, per tant, el ciutadà ve i exposa la seva queixa, el seu suggeriment o presenta qualsevol de les qüestions a poder tractar. I tenim els consells de barri, com el que estem avui, que doncs, també està considerat un òrgan de participació, que podem veure si en el temps el podem transformar en alguna cosa més que només siguin queixes o suggeriments. Però bueno, és una qüestió que s'està treballant amb ella i que anirem compartint. Els canals i actors de participació, els processos participatius, doncs, teníem el Pau d'Urus Nostafrancs, que ara mateix exposava la regidora, i hi va haver un procés participatiu en què es va convidar veïns i veïnes, entitats, a través d'anunci a l'espai públic, també per convocatòria de xarxes, i es va poder participar en aquesta definició. Els òrgans de participació, com us deia, consells de barri, sectorials, canals puntuals de participació, poden ser grups de treball també puntuals per qüestions diverses, per una modificació d'una plaça o per temes que es puguin tractar de forma puntual. I les consultes ciutadanes, que és la gran novetat, diguéssim, d'aquestes normes de participació. Fins ara les consultes ciutadanes només podien ser impulsades per part del govern o per part dels regidors, regidores, i l'alcaldessa, òbviament. Ara són els ciutadans que poden impulsar consultes ciutadanes, també. De quina manera? Doncs via recollida de signatures. Com veureu en el quadre, hi ha una comptabilització, que això, evidentment, és
anirà variant, s'aniran publicant quines són les quantitats de signatures, perquè la població de cada districte, de cada barri, va variant, però això està fet en funció de la població de cada, en aquest cas, de ciutat, de districte i de barri, com veureu. Per tant, una consulta ciutadana a nivell de ciutat es pot convocar amb 15.000 signatures i a nivell de Sants Montjuïc, de districte, 5.400 signatures. Un procés participatiu estaríem en 10.000 signatures i, en el cas del districte, 3.600. I la incorporació en punts de l'ordre del dia del plenari de ciutat, en aquest cas, i d'una audiència pública específica, estaríem amb 9.000 signatures a ciutat i 1.800 a nivell de districte. Pel que fa a barris, també hi ha la distribució de signatures necessàries per a aquestes convocatòries de consells de barri i de procés participatiu. En el cas d'Hostafrancs estaríem 239 per consells de barri i 318 en cas de processos participatius. El tema de convocar un consell de barri i assignatures en aquest districte és, hauria de ser una cosa excepcional a convocar, perquè convoquem un nombre determinat ja suficient elevat que entenem de consells de barri a l'any. Aquest any hem convocat quatre consells de barri i per tant entenem que convocarem al llarg de l'any. Estem en el segon consell de barri, crec, o el tercer. Tercer consell de barri de l'any i l'octubre probablement convocarem el següent. No? En tot cas, si la normativa aquesta el que preveu és que es fixin només hi ha una pinça entre un consell de barri i quatre, i en el cas que un districte pues, vulgui convocar un consell de barri més, si hagin convocat dos, pues, un tercer es fa via recollida de signatura. Però creiem que l'important és el procés participatiu i per tant aquí està l'opció. I ja per acabar, en termes generals també que aporta aquest nou reglament, doncs pautes i garanties de rigorositat mínima pels processos participatius, vol dir més informació, més espais de debat i un retorn. El retorn s'autoimposa al govern l'obligació de retornar, o sigui, de donar una resposta al resultat d'un procés participatiu que s'hagi dut a terme amb un màxim de 60 dies. Òrgans de participació, es promou doncs, la pluralitat, la diversitat i la paritat de gènere en la composició dels òrgans. S'estableix el nombre de convocatòries de consells de barri, com us deia abans, entre 1 i 4. Consultes ciutadanes, doncs, vot directe per al conjunt de la ciutat i excepcionalment a nivell de districte. Les consultes ciutadanes, recordeu que estan pensades a nivell de ciutat, no tant a nivell de districte, però excepcionalment es pot convocar a nivell de districte. I no s'exigeix un mínim de participació per donar validesa, diguéssim, als processos. Com us deia, es va passar per comissió de participació el 19 d'abril, va haver una aprovació inicial per part dels grups, per tant, s'entén que hi ha un cert consens en tirar endavant aquesta modificació de les normes. Ara està en exposició pública fins al 25 de juliol, ens queda poc, però entenem que hem fet una difusió i una publicitat lo suficientment àmplia com perquè s'hagi pogut recollir per part d'entitats, sobretot, i la resta de consells de barri. Certament en aquest ens va una mica just per fer al·legacions des de la ciutadania. Però és un consell ciutadà, efectivament, en el que estan convidats també entitats i veïns i en fi. A partir de llavors es fa un informe d'al·legacions i es preveu l'aprovació inicial, final, perdó, al setembre, al plenari de setembre o al plenari d'octubre. Res més, si voleu ara també al torn de preguntes i podem aclarir alguns temes. Molt bé, moltes gràcies, Xavier. I ara passarem al punt número 5 de l'ordre del dia, que s'informarà sobre la nova regulació de vehicles de mobilitat personal. I aquest punt ho farà l'Esther, que era... Bona tarda. Explicarem aquests vehicles de mobilitat personal, la regulació que s'ha posat en marxa i que ha començat l'1 de juliol, tot i que hi ha uns dies en els que el que es farà és a conscienciar a la gent que els utilitza que hi ha aquesta regulació i que hi ha les sancions en el cas que no s'utilitzin tal com diu la regulació. El primer que s'ha fet és classificar-los en funció del tamany
i també de l'ús. És a dir, trobarem primer que hi ha unes classificacions amb els patinets, que tenen, són molt lleugers i són més petits. La segona classificació ja va amb unes, les plataformes que són més grans. I després les altres classificacions són els que són ja de dotació econòmica i que a més porten, lògicament porten passatgers. No? Marca també les longituds. Jo no sé si heu, teniu vosaltres els fulletons que es van deixar als centres cívics i en altres espais municipals, si no us els faria arribar perquè ara ho comentarem molt ràpid i no podrem a lo millor entrar en detall perquè és complicat de veure des d'aquí. Per tant, ho farem aquesta primera passada i després us farem arribar a aquest fulletó que també podreu treure per internet a la pàgina de mobilitat i ho mireu més en calma. El que comenta també en funció d'aquestes classificacions és la capacitat, lògicament, quantes persones màxims poden anar segons els usos, si han de portar casc o no, si han de portar timbre, les llums que han reflectat, l'assegurança i també a quina edat està permesa. Llavors, a grans trets, l'assegurança és recomanable i en els casos en els que hi hagi una activitat econòmica darrere, és a dir, que es portin passatgers, allà és obligatori. L'edat permesa és sempre 16 anys en tots els casos, excepte en els casos que es portin passatgers, que és de 18 anys. I també una cosa important que marca aquesta regulació és els grups, quines rutes es poden, per quines rutes poden fer els que vagin en grup i què significa quants nombres de participants ja es considera que és un grup. No? És aquesta la columna de final de tot i en el que marquen doncs, també quan és obligatori portar un guia. Parlen de les sancions, però també com que ho diu més tard, doncs ja ho comentarem més tard. En tot cas, sempre parla de que la prioritat és dels vianants. Com sempre, ja sabeu que davant de qualsevol vehicle, la prioritat és la dels vianants. Ens comenta per quins llocs poden anar aquests vehicles i en quines circumstàncies, en quin sentit de circulació i les excepcions. Per exemple, la vorera no està permís que aquests vehicles vagin per la vorera, excepte en els casos dels que són de mercaderies, de repartiment de mercaderia, que si és per entrar, descarregar i marxar, doncs es permet. Els carrers amb plataforma única i els carrers bici marquen també quina longitud han de tenir perquè puguin passar per allà i en quin sentit de circulació. Carrer bici sempre és sentit de circulació del carril bici, no poden anar en contrasentit. Normalment està clar, però com que no estava regulat, doncs cadascú podia anar per on volia i fer el que volia i per tant el que s'ha fet una mica també és endreçar aquest tema. No? Si vols anar passant. Continuant no? Amb els parts també mantenen que no hi ha, els vehicles han de tenir una determinada velocitat màxima, que són 10 km/h, poden ser els de tipus A, tipus B, que són els patinets, les plataformes aquestes, i també en el cas de les mercaderies, sempre i quan sigui per arribar a descarregar alguna cosa, si hi ha algun, no sé, aquest xiringuito de parc o alguna cosa, poder portar-ho i després poder portar la mercaderia i després anar-se. L'utilització del casc és obligatòria per tots els casos en què s'utilitzi com a activitat econòmica, quan si algú lloga les bicicletes i tal, han de portar, i les plataformes siguin de lloguer, han de portar el casc obligatòriament. I en els altres casos doncs, es recomana, i es recomana bastant d'èmfasi, també per evitar doncs, mal major si hi ha algun tipus d'accidents. El mateix passa amb els elements reflectants, les llums i els timbres. No? Les llums, tots han de portar una llum per ser visible, i amb el timbre doncs, també hi ha l'excepció dels vehicles A, que són ja dic, els més petits i per tant tenen una consideració, ho veureu en totes les apartats, doncs tenen una consideració especial o més permissiva. No? I on poden estacionar també és un tema que preocupa molt, no? De dir, sempre es deixen especialment aquests altres que són de mercaderies o alguns que s'assimilen amb bicicleta però que porten calaixos, etc.
doncs sempre es pregunta, els guarden o els lliguen amb un fanal, tal. Està prohibit, han de fer-ho en els llocs que estan habilitats o que s'habilitaran perquè puguin deixar-ho. I parlem sempre dels casos en què s'utilitzen grups o s'utilitza per una activitat econòmica, per una creació lucrativa. Està clar que la persona que l'utilitza a nivell personal agafarà la plataforma més aigua, el patinet i se l'endurà a casa, no? Però sí que és cert que majoritàriament ho veieu i a més és una denúncia que últimament s'estan veient molt, no? Perquè s'estan utilitzant mobiliari urbà per deixar, perquè els grups aquests que lloguen aquests vehicles puguin deixar aparcats allà mentre s'estan donant un torn. I després ja, l'assegurança que hem comentat, l'edat mínima i el règim sancionador que us he comentat. El règim sancionador va de 100 euros a 500 euros. Hi ha tres classes, 100, 200 euros i en els casos més greus 500 euros. Això ja dic que el 1 de juliol van entrar en marxa, tot i que es dona uns dies per una mica que la gent se n'assabenti i doncs, aquell marge que sempre s'intenta fer perquè la gent que realment vol complir doncs, que no es trobi desemparada. No? Llavors ja us expliquen una mica les activitats d'explotació econòmica, com es considera grup en aquests casos i les condicions que han de tenir. I al final, l'altre tema que també interessa és la ruta de grups, exacte, es marquen les rutes per aquests grups. Per tant, en el cas de Sants Hostafrancs ens afecta des del tema, al voltant de l'espai industrial i l'estació del parc de l'espai industrial i l'estació de Sants i el carrer Numància, crec que és, si no m'equivoco, ai, Tarragona, perdona. Aquest és l'espai que aquí a Sants Hostafrancs poden anar aquests grups. Com a grups han de tenir també una distància de 50 metres entre un grup i l'altre, no poden anar tot, si són tres grups no poden anar tots alhora, sinó que han de fer-se aquesta distància. I és aquesta part que us comentava i després també hi ha rutes per al conjunt. És a dir, els grups no podran anar fora d'aquestes rutes. També una mica per evitar, doncs no és el mateix que et passi una persona pel costat amb aquests elements, com que sigui un grup i s'explota una miqueta. A grans trets, aquesta és la nova regulació. Ja ens comprometem a domingo que ens arriba als fulletons perquè puguin mirar bé totes les casuístiques, perquè si no aquí seria bastant complicat perquè tampoc no podem veure bé. Moltes gràcies, Esther. Doncs ara arribaria el torn, el punt número 6, el torn obert de paraules. L'única cosa és que abans que marxi la consellera, si alguna persona té alguna pregunta sobre aquest tema, podríem fer-la ara, sisplau. Segur? Mira, li donem el micro a la Conxita i a la... En tot cas, bueno, algú ja és present, però a la Conxita o... No, és que sobre aquest tema. No, això, doncs que passen al micro. Sisplau, dieu el nom i l'activitat o... Conxita Pérez, associació Veïns Hostafrancs i veïna. Com ara heu dit que al carrer Tarragona està permès que aquests grups, i entenc per grups, entenc aquests grups amb patinet que van 6 o 7 persones i porten un guia i aquest guia porta un senyal. Heu vist com està? Ja vaig demanar en una audiència, vaig demanar que el carril bici estava malament, estava mal senyalitzat, però heu vist com està la vorera del carrer Tarragona, sobretot la vorera que ens toca a nosaltres? Està plena de terrasses i clar, no ens quedarà lloc pels vianants. Això d'una. I després, més amunt, el tema de la zona del parc de l'Espanya Industrial, si la vorera és molt ampla, la que tocaria a l'estació. A l'estació, això em sembla que... Sí, aquí sí, però aquí no hi ha massa cosa. Bé, poden venir a veure, però no sé per on sortiran, perquè el tros que va de l'estació cap al carrer Tarragona és el tros on hi ha l'hotel de la Torre Catalunya i és molt estret allò. No sé si m'he explicat bé. Hola, jo soc la Luli Fernández i soc veïna
Visc a la Gran Via i venia, quan he vist a l'ordre del dia el tema d'aquests espais, perquè clar, com a veïna de la Gran Via he tingut molts incidents amb el carrer bici que tenim, d'atropellament, l'altre dia de robatori amb un bici, o sigui, m'ha passat de tot amb aquest carril bici, no sé si hi ha alguna intenció de revisar-ho i tal, perquè no sóc l'única persona que em passa. És un tram en el que he vist jo que a sobre hi ha una velocitat molt important perquè venen de baixada en direcció a la plaça Cerdà i agafa, o sigui, com a usuària també del bici, sé que t'embales, és a dir, no és que sigui un acte d'incivisme, sinó que l'espai també dona perquè això passi. Llavors volia saber si, clar, no sé si la ruta, no l'he pogut veure, si la ruta passaria per aquí, perquè ja seria, exacte. Això d'una banda, i l'altra banda el que voldria comentar també en relació al carril bici és que també com a veïna, quan surto pel carrer Farell i arribo al carrer a la carretera de la Bordeta, hi ha una situació de trànsit que és absolutament exigent i absolutament incoherent. Perquè clar, he de vigilar, els que venen amb bici han de canviar de carril, que no sé per què canvien de carril, tinc per mirar els que venen per la Bordeta i tinc els cotxes aparcats i no hi veig res, a sobre per continuar recte he de fer una... És a dir, des del punt de vista de circulació és absolutament incoherent, impossible de poder gestionar. Jo no sé com no passen més coses. Llavors, el que no entenc és per què el carril bici no continua per la vorera que ve de tot el carrer Gavà i tota aquella zona, per què es fa aquell canvi i que després s'ha de tornar una altra vegada a canviar quan arribes a la Gran Via, has de tornar a canviar el semàfor, sí, no sé, aquí hi ha una cosa que no sé ben bé i no sé tampoc si és una zona per la que passin els grups o no, però bueno, que són dos elements de millora que com a veïna crec que hauria de saber si hi ha intenció de fer alguna cosa, perquè si no, aprofitant-lo de la participació ciutadana, faria una proposta i recolliria signatures. Perfecte, moltes gràcies. Alguna persona més té alguna pregunta en aquest tema? No? Doncs sembla que contestarà l'Esther i també la regidora volia contestar. Mirarem això de les terrasses del carrer Tarragona i també mirarem, exactament, perquè jo ara no puc confirmar, si això es refereix especialment també amb els grups que passen per les nits, que van per nits de la calçada, no? També ho confirmarem perquè no, per poder-te contestar com cal. Amb el tema del carril bici de la Gran Via ha de passar per calçada. O sigui, aquest carril bici que va per la vorera ha d'acabar passant per calçada. Mirarem també, preguntarem exactament en quin temps s'ha de fer i en quin temps es modificarà per poder donar una resposta en el proper Consell de Barri. I el carrer Farell ho desconec, ho anirem a mirar exactament quina situació anirem a mirar, per quina situació hi ha, per poder fer-nos la idea i veure si hi ha alguna solució amb el que tu comentes. Només volia fer un incís, el Consell de Barri del Font de la Guàrdia va tenir una denúncia específica d'accés de velocitat. Estaven allà de la policia de proximitat, vam apuntar horaris perquè va haver-hi una veïna que ens deia, no?, que coincidia amb horari laboral, el que estava passant, ens va parlar de robatori i per tant allà mateix vam aixecar doncs, un informe amb la policia per fer campanyes de multes, perquè aquí ja realment quan s'agafen determinats hàbits d'accessos de velocitat i ja parlem de delictes, per fer campanyes perquè vegin que estem a sobre i que no poden anar a aquesta velocitat, a més és que la Gran Via és perillosa. La semaforització és justeta, i sí, l'altre dia vaig aturar-me una estona i va haver-hi una senyora amb cadira de rodes que va preferir posar-se de peu a que el seu marit l'estigués empentant amb la cadira, perquè realment és molt just. Ens ho justifiquen des de Guàrdia Urbana per les dificultats que és una via de sortida de ciutat i de més, ho estem parlant perquè a mi realment sí que em va crear angoixa estar allà aturada i veure que s'han de quedar en una de les illes. Però també és perillós si tenim bicis a una velocitat elevada i sabem que n'hi ha gent gran que no té temps a creuar. I per tant, a mi s'ha fet que aquesta és una via amb una alta perillositat i per tant el que vam definir allà és fer campanyes específiques amb Guàrdia Urbana i amb Unitat. Perfecte, molt bé, moltes gràcies. Si no hi ha més preguntes, moltes gràcies, Esther, i continuaríem. Ara
aneu demanant el torn obert de paraules i aniríem agafant un parell de tandes i... Jo quería hablar... Aquí darrere, després hi haurà el nostre. Sí. Hola, soy Feli de la Asociación de Vecinos de Estafrans y quería preguntar que la regidora ha comentado antes sobre la España industrial. Parece ser que ya hay una, o van a hacer alguna actuación sobre la mejora del césped y qué otras actuaciones, y ya tienen fecha de comenzar, para comenzar. Y luego, ligándolo con la España industrial, pues también lo que es la zona de la estación o la plaza de los Països Catalans, si ya también tienen algún tipo de actuación preparado y fechas y demás. Y por el otro lado, quería comentar sobre una antena de telefonía móvil que ya hemos comentado con el Xavier y el Baldosa, el señor Baldosa, que han dado unas... ya les han dado las licencias para instalar, pero bueno, seguimos estando un poco en desacuerdo de que haya ahí una antena, porque afecta a que hay un parque donde van los niños a jugar continuamente y esto puede provocar situaciones que queremos que no se produzcan. Gracias. O sea, no sé si puedo hablar, porque es que no me corresponde, porque vivo en la calle Corral. Pero bueno, voy a explicar del asunto de los perros. En cualquier ciudad o pueblo... Pero digamos su nombre. Pedro Miguel López. Al carrer Corral es del consell... Ya lo sé, ya. Bueno, pero bueno, si es una cosa breu... Pero sí, nada, es muy breve. Vale. Pero resumiendo, que en cualquier pueblo tú te vas y el ayuntamiento pues procura a la gente mentalizarla de que los perros vayan atados, de que no se caguen, de que no hagan bici. Aquí en Barcelona no he visto yo en mi vida todavía un cartel contra los perros. Es una barbaridad. Y el parque ese se llama Margarita 5, eso no es un parque, un jardín, eso es la perrera. Y eso también debiera de estar cerrado por la noche, porque hay denuncias a pinta pala. Porque hay las juegas que se preparan por las noches, que bordado. Y eso no costaría mucho cerrarlo, como un jardín cerrado. Porque están ahí a las 10, a las 12, a la 1, por la mañana ya están llegando la lata, lo que sea, a las 6 de la mañana, antes con los perros, pero ¿dónde vamos a parar? Bueno, otra cosa, que pongan guardias vestidos de paisano y el perro que haga caza en la calle, que le metan una multa de 300 euros o de 500. Lo mismo que un coche, le meten una multa por dejarlo mal aparcado, pues esto igual, y a ver a qué punto se acababa la historia. Vale, mira, al Jordi. Bona tarda, en Jordi, l'associació de l'Estafrans. Jo quan seria el tema de les normes de participació, simplement un apunt. Benvingut sigui qualsevol instrument que pugui servir perquè hi hagi més participació i faciliti la participació veïnal. En tot cas, si dic que per moltes normes que puguem fer, i això ja us ho dic més d'una vegada, si no hi ha una voluntat real de portar-se a terme, tot serà paper mullat. En aquests moments és veritat que està en període d'exposició, exposició pública, com ja sabeu, les associacions de veïns, mitjançant la Federació d'Associacions de Veïns, ha fet tot un seguit d'esmenes, que ja sembla que aquesta setmana es farà una roda de premsa, i que això el que hauria de servir és per facilitar que la participació sigui més real que no l'hauria. També volia dir que amb l'anterior mandat es parlava de les normes reguladores de participació i de les normes reguladores de funcionament dels districtes a la mateixa manera, al mateix moment. En aquests moments desconeixem per què no es fa així, perquè les normes reguladores de participació facilita també les normes de funcionament dels districtes. Aleshores, independentment d'això, comentar també que la proposta que feu, és a dir, hi ha una sèrie d'òrgans de participació, com són els consells de barri i com són les audiències públiques, que són les més ben valorades, com el mateix.
mateix estudi que ha fet el propi Ajuntament. En canvi, amb la proposta que fa l'Ajuntament, per exemple, els Consells de Barri es planteja que siguin un mínim d'un. Fins ara era un mínim de dos o de tres. Aleshores, clar, això no diu molt que per una banda sigui un òrgan molt ben valorat i per una altra es disminueixi com el mínim que com a número que s'ha de fer. Així com els Consells Ciutadans és el pitjor òrgan que diu que de la població que, de participació, i en canvi es continua insistint en els Consells Ciutadans. Però independentment d'això, que ja hi haurà un altre àmbit per discutir aquest tema, sí que voldríem parlar de temes que ens afecten molt directament als catalans. Tenim la sensació, i això ho hem transmès amb audiències públiques, amb òrgans de participació, que Hostafrancs s'està degradant a passos grans. Hostafrancs, els que portem tota la vida visquent a Hostafrancs, no és l'Hostafrancs que coneixem. Però no a millor, a pitjor, desgraciadament. Evidentment, no és problema ni d'aquest govern ni del govern d'allòs, ni dels governs anteriors, però sí que és un problema que tenim tots plegats. És a dir, en aquests moments parlem del carrer Leiva, per exemple. El carrer Leiva, passatges amb molt bici, això ho hem dit més d'una vegada. És veritat que estem segurs que esteu fent tot el que pugueu, tot el que podeu. Però creiem que amb això no hi ha prou. És a dir, el que els veïns volem són solucions, que no es poden tindre d'un dia per un altre, però sí que d'una forma o altra ens agradaria que amb el millor, amb el poc temps que pugueu, això, aquestes solucions es donin. I diem això perquè hi ha temes que semblen recurrents. La plaça Nen, per exemple. És a dir, ahir el Consell de Prevenció Ceuta el van dir i em semblava que Guàrdia Urbana era la primera vegada que ho havia sentit dir. Hi ha uns problemes a la plaça Leni que venen de lluny i que en tot cas anem insistint que s'ha de trobar una solució per a aquests problemes, que no són fàcils. Tot això estem d'acord, però en tot cas s'ha de fer perquè per això esteu governant, per trobar-les conjuntament els problemes. El tema dels que en recullen ferralla, la brutícia, els parcs, tot això ho has anomenat. Ho has anomenat, Laura, però que en tot cas entenem que tot això portem dos anys de nou mandat i que el que ens agradaria és que al més curt termini es pogués solventar aquests temes. I tot entenent la complexitat, i això ja ho sabem. Hi ha un altre tema, el tema dels apartaments turístics il·legals. A cada, jo diria que a cada carrer hi ha un apartament turístic, per un nom, hi ha un de potser no, apartament turístic il·legal en tot el que comporta. Això hem demanat que es fes la fotografia exacta des del districte, des de l'associació, sabeu, que vam fer un plànol, etcètera, sobre aquest tema. I més ara Hisenda, que ho està treballant. Però hi ha tots aquests temes que sí que ens agradaria, a part de les bones paraules que està molt bé, que hi haguessin, diguéssim, solucions legals i efectives. I no voldria continuar perquè no sabrien veïns que volen parlar concretament d'aquest tema. Gràcies. Mira, jo dic que aquí Carla, també sota de l'associació de veïns, l'altre dia ja està parlant mateix de la placeta de la Vidriera. Vull comunicar, no tinc per l'escriure altra vegada que està no preocupa, perquè no sé si ho mirat o no ho mirat. Però ara el de la placeta sí que vull dir que està feta una porqueria. Hi ha un tobogan que es tiren els nens i s'omplen de caca de gos. A més, està tot ple de terra i es poden fer molt de mal al cap. Allà fan pipi i caca a la cesta, a l'arbre, tots. Tenim la placeta petant. I després jo visco al 59. Tots els que venen els de la ferralla, com ha dit el senyor Jordi, jo els tinc a davant de casa. Jo només voldria que aquells dos bancs els poguéssiu canviar a una altra qüestió. Perquè jo tinc la senyora de l'escala que fa la neteja i les dues vegades que ve a la setmana li fem netejar a sota el banc perquè està brut, de caques, de pipis. Tenim la porta de l'escala feta malbé de les pipis. I allí ningú va ni diu res. Vull dir que està la placeta superabandonada. Fa molts anys que estic batallant per aquesta placeta. Panera com la droga i ho vam evitar, que estaven ells també habitant-ho. I ara, que me toca. Gràcies.
passar per la placeta també i tornar a discutir i tornar a fer? Podeu fer alguna cosa? Jo les demano això. Vale? Moltes gràcies. Ara farem una altra una paraula més i contestaré i tornarem a la paraula. Hola. Hola. Veïna, disculpa, ben entrada. En tot cas, un nom, sisplau. Oh, Maria. Maria? Maria Montavila, al carrer Muntades. És en referència al parc de l'Espanya Industrial. El parc de l'Espanya Industrial, quan han dit això dels mosquits, tenen raó, però a mi em sembla que el parc de l'Espanya Industrial en aquest moment té problemes més greus. Els mosquits són greus, però en aquest moment ja fa dies que hi ha problemes més greus. Per exemple, les festes particulars que es fan a la nit, el dilluns, el dimarts, el dimecres, el dijous, el divendres i el dissabte. El diumenge descansen. Estem tips de trucar a la urbana i últimament, en visites de la urbana, hem aconseguit que les festes arribin fins a les 11, a un quart d'11 pleguen. Això és cada dia, o sigui, no és esporàdicament, sinó que és cada dia. Una mica suposo que és perquè el parc de l'Espanya no es tanca. O sigui, a la nit, no es tanca, no posi aquesta cara, senyor, no es tanca. A les 11 de la nit tu pots entrar a l'Espanya tranquil·lament i si pots participar de la festa o pots passejar el teu gos. O sigui, perquè a més d'horari no n'hi ha. Posa horari d'obertura, però posa tancada cap vespre. No sé quina hora és el cap vespre. Em sembla que el cap vespre és quan cau el sol, no? I no hi ha horari per tancar, ni ningú que se'n cuidi de tancar. Llavors, per nosaltres els veïns que vivim al carrer Muntades, és un problema molt greu, però molt. Algun dia, si volen, vull dir, poden passar per allà i ho veuran. Ara últimament s'ha aplacat una mica, però a base de trucar a la urbana, els Mossos d'Esquadra, baralles, vull dir, tampoc es tracta d'això. No es tracta que tinguem els urbanos contínuament allà, o els Mossos d'Esquadra, preguntant que hi ha alguna baralla, que ja saben. Vull dir, fa l'efecte que això no és el que volem, no? En fi, tot això suporta doncs, als entorns, doncs, que la veritat és que estem una mica enfadats. Moltes gràcies. Molt bé, gràcies a vostè. Bé, comentar, la Feli també començava amb el tema d'Espanya Industrial, les millores periòdiques de GESPA i millores vàries es fan des de, bueno, com a equip de manteniment, de la mateixa manera que aquí nosaltres tenim una bossa de pressupost per fer arranjament de carrer, parcs i jardins, va fer millores de l'espai públic i és un tema de manteniment de parcs i jardins que ni tan sols ens avisen que es faran millores de gespa i per tant és una cosa com bastant automàtica en aquest sentit. Nosaltres a vegades instem quan hi ha queixes doncs, a part del veïnat de l'associació de veïns que n'hi ha un manteniment que no és satisfactori o que n'hi ha una percepció o que doncs, n'hi ha hagut un malbé per part d'algun grup de persones o alguna activitat, sí que instem, però si no són millores bastant periòdiques que funcionen d'una manera molt, molt automàtica. La plaça de Països Catalans, a mi ja m'agradaria poder fer més del que fem, segueixen doncs, amb moltes dificultats, si a dir doncs, no posa de la seva part, nosaltres no tenim la competència directa per poder actuar, sí que és cert, va haver-hi una, si no recordo malament, una proposició de la CUP Capgirem en Barcelona, en el sentit d'iniciar un procés participatiu per definir, no? M'he equivocat? No? Del PSC. Del PSC, perdona, Lluïssa. Doncs, però del PSC va ser a Casa Gran. Sí. I la d'aquí? Va ser una pregunta. Va ser una pregunta, però teva. Que em sonava bé parlar amb tu, disculpeu. Però sí que hi havia com una instància de treballar amb els veïns per definir què volíem d'aquesta plaça i jo ja ho entenc i òbviament no ho faríem d'una altra manera. El tema és que no és una cosa que podem tirar endavant només des de l'Ajuntament de Barcelona, n'hi ha un altre actor que és Adif i això dificulta i per tant no podem donar bones notícies sobre Països Catalans. Tema que el Pedro comentava, has dit
Has dit una plaça de Poblacé, que entenc que estàs parlant... Has dit Margarita Xirgo, però sí. Crec que volies dir Celestina Vinyó. Celestina. Com deies, és cert que de fet allà s'han fet diverses actuacions. Allà hi havia col·lectius que estaven dormint. No, i siguen. I van volvint. Tenim informes amb policia de proximitat que va fent actuacions i coordinació amb neteja per intentar mantenir aquell espai. Nosaltres multem, com multen altres ajuntaments, i també fem campanyes. No només fem campanyes de sensibilització de gràfica, diguem-ne, de campanyes de comunicació, sinó que treballem amb entitats comunes. Jugando a la pelota a las 12, a la 1 de la noche, a las 2... Però que me le conteste, que deixi d'acabar la contesta, que el segon després... Sí, sí. Seguro, y no le quito razón en que existen las actividades en una ciudad como Barcelona, obviamente. Y hace años hasta droga. Venía un coche cada noche, ellos, como sale la plaza allí al balcón, venía un coche de negro, se ponía allí, se daba el día, lo que fuera, se iba. Ahora hace mucho tiempo que no lo veo. O sea, que no veo ningún coche. Sí, deixo que ja acabi de contestar, perquè és que si no, no acabarem i... Sí, ja, ja. Sí, però ara ja introduciré un altre tema, eh? Com no me corresponde hablar. No, però bueno, que deixem que contestin i en tot cas, si després volen tornar a preguntar alguna coseta, ho acabaríem. El que sí que demanaria una mica de silenci, sisplau, perquè si no, potser no s'escolta bé. Sí, comentava. Usted decía que en otros ayuntamientos ve que se hacen campañas con el tema... Déjame, que la esperamos muy rapidito. Que se hacen campañas para sensibilizar a los propietarios de los perros, ¿no? Propietarias. Aquí también, y de hecho se trabaja con algunas, déjenme acabar, con algunas entidades que son especialistas como Udons. Aquí hemos hecho campañas y de hecho ha habido personas que iban con los petos a algunas zonas, repartiendo, explicando, todavía se está haciendo a través de la campaña de limpieza y no específicamente esta de Udons, pero vamos, que llevamos un año trabajando en este tema bastante. Para explicar también qué hacer con los orines, que lleven una botellita de agua. En algunos consells de barri han venido el equipo que está haciendo este trabajo, que va caminando por la calle, que va explicando a los propietarios, que pues, se hace sensibilización. Sí es cierto que también nos faltan espacios para perros. Nos siguen faltando y eso por un lado, que tenemos que seguir trabajando, que son deberes del ayuntamiento, ¿no? Condicionar espacios para que puedan llevar a los perros, y otra que nos toca seguir trabajando con personas y propietarios que no son responsables de los animales, que obviamente tienen que hacer sus necesidades. Y aquí el problema no es hacer una campaña contra los perros. Los perros en Barcelona, vaya, si hiciéramos una campaña de perros con la cantidad de personas que tienen animales de compañía y que hacen también, ¿no? Tienen su función y que animales culpa no tienen, lo que tenemos que hacer es orientar a propietarios que no tienen los comportamientos adecuados y por lo tanto seguir trabajando y también multar. O sea, las multas existen y las multas las tenemos. O sea, no, vaya, con las unidades también que tenemos de guardia urbana se van haciendo campañas específicas. No podemos tener agentes de paisano buscando cacas de perro realmente en el distrito de San Montjuïc con las problemáticas que tenemos. Eso no significa que no se monte. Sí se monta, pero no tenemos uno en cada esquina y con lo cual no podemos vigilar el comportamiento de todos los propietarios. Jordi comentava el tema de normes de regulació, com ho ha exposat el Xavi, doncs que contesti el Xavi, però sí que és cert que, vaja, que és millorable, que per això està en període de delegacions, que segurament la FAB ha fet una bona feina d'anàlisi i podrà proposar algunes idees. Jo crec que el tema de les consultes és molt positiu, crec que no només sigui tot proposta d'ajuntament, sinó que ahir vam fer una sessió específica amb l'alcaldia i amb regidors i regidores, on la regidora de participació ens explicava l'expectativa que té i les limitacions legals que hi ha a l'hora d'acceptar el resultat d'una consulta, i això no implica que no vulguem acceptar-la, i per tant els processos previs a la presentació de la pregunta ens haurem de comprometre, que era una mica també el que deies, no? Aquest govern s'haurà de comprometre a fer efectiu el resultat de la consulta, i les promovem, no?, d'alguna manera, i s'ha fet el debat amb altres forces polítiques perquè pensem que s'han de complir, no per marejar la gent, no?, amb més processos participatius, que d'això ja hem debatut també molt. Sobre el tema de degradació d'Hostafrancs, sí que és cert que tenim una problemàtica estancada en les places, que és molt difícil,
que ahir la Guàrdia Urbana i el Toni en particular, la gent que va fer l'explicació, jo crec que coneixia molt bé la problemàtica de Plaça Areny, no podem dir que Guàrdia Urbana la coneix, i si la nega doncs, ens estaria enganyant, crec que la coneixia. Crec que es feia referència a aquella frase que va dir sobre el tema d'aparcaments de motos, o que o sigui, va ser com una resposta, pregunta-resposta allà, però jo crec que la Guàrdia Urbana coneix molt bé el que passa. El tema d'apartaments turístics il·legals, jo crec que estem demostrant, almenys que estem mirant i treballant en totes les línies que podem. De fet, moltes vegades se'ns acusa d'estar en contra de totes les modalitats de turisme, i no és cert. O sigui, el turisme bé, els apartaments turístics il·legals no. I avui començava una campanya que crec que és molt bona i té un impacte molt xulo, que es diu Turism... Està en anglès i està orientada al turista directament. Tu entres a una pàgina web a agafar un apartament a Barcelona i l'Ajuntament et diu, comprova si és legal. I si no és legal, que sàpigues que aquesta és la normativa. S'estan instal·lant llits per la ciutat que sensibilitzen el turista per no agafar, no? Per no allotjar-se en un apartament turístic il·legal. Hem multat a Airbnb, que és una de les grans plataformes on s'estan doncs, llogant habitacions o llogant pisos i estan creant moltíssimes molèsties fins al punt que Airbnb ha decidit d'alguna forma doncs, flexibilitzar les seves polítiques i no anunciar pisos turístics il·legals. O sigui, multes, campanyes, treball també, que jo crec que això ens faltava i aquesta campanya també soluciona d'alguna manera, orientada al turista que està contractant aquella habitació. Perquè nosaltres ens podem sensibilitzar, però vaja, probablement no serem els consumidors ni li oferirem a un visitant nostre que vagi a un pis turístic il·legal i per tant també fer coses més orientades a qui està causant la molèstia perquè siguin conscients que en aquesta ciutat no és legal, que és legal i on poden allotjar-se i què implicacions té que es quedin en un apartament turístic pels veïns i veïnes. Tema recollit de ferralla, que és un dels temes que estem veient un augment important en el districte. Estem en contacte, hem començat a treballar amb altres districtes que han tingut i han treballat perquè tenien més incidència, com pot ser Sant Martí, que és, jo crec, de fet ara estem intentant fer informes. No, ja digo yo que no, que estamos trabajando en este tema. Hay un informe, estamos trabajando un informe interno para poder trabajar con el área central de cuál es la realidad ahora mismo en el distrito de Sants-Montjuïc, que he estado hablando con el regidor y con otros equipos que han hecho proyectos específicos desde el distrito y con iniciativas particulares para ver doncs, quina capacitat tenim i també doncs, bueno, demanar a l'àrea central que col·labori amb aquest tema perquè a Sants està en augment. Jo la plaça no l'he ubicat, entenc que Vidrieres no és Hostafrans, pot ser que no sigui Hostafrans? Sí. És Hostafrans. Sí. Sí, no cal, ara agafem volta i passem a frontera. És la Bordeta, bueno, és igual, no passa res. Era per ubicar-nos perquè com a places no està Hostafrans. Bé, hòstia, ens ho mirem al mapa, no era gran tema. Passem a plaça Espanya Industrial, de 6 a 11. Jo ara demanaré, òbviament, si hi estan havent incidents, si estan registrats, però vaja, avui hem tingut reunió, ahir vam tenir reunió, no ens havia arribat per part de Guàrdia Urbana Intervencions per no compliment d'horari, aquell parc s'hauria de tancar a les 11 i si no ho estem fent, doncs ens haurem de posar a sobre, no sé si el Xavi tenia algun tema més, aquest i l'antena telefònica i les normes de l'altre. Bueno, pel tema de l'antena, ja ho hem dit algun cop, o sigui, la competència de l'Ajuntament és en l'autorització de l'obra, però l'autorització inicial la fa el Ministeri de Foment, Indústria, Energia, com es diu. En tot cas, és el Ministeri que és el que autoritza una instal·lació d'una antena. Les obres, com a tals, les autoritza el districte, vol dir això que presentis allà on vols instal·lar l'antena i en quin tipus d'edifici, si està catalogat o no, si està en les condicions, això és el que es mira el districte.
es mira a través del Departament de Llicències i Obres i a partir d'allí s'autoritza la instal·lació. Finalment, no, aquesta, no és el mateix instal·lar una antena, vol dir construir-la i muntar-la, que estigui en funcionament. Ens consta a nosaltres que aquesta antena, ara mateix, Torrent d'Amiens 24, no està en funcionament. Està muntada, però no està en funcionament perquè no s'han acabat els tràmits corresponents a la posada en funcionament, que vol dir presentar a l'Ajuntament, doncs, l'últim document, per tant, del Ministeri en què ja s'autoritza la posada en funcionament. Per tant, sí, està allí, però que sabem nosaltres, no està en funcionament. En tot cas, demanarem de nou, si és que ha arribat, perquè no ens arriba a nosaltres, sinó que arriba a l'àrea central d'ecologia urbana, quan aquesta antena es posa en funcionament, el que sí que podem dir és que a nivell d'estructura, ubicació i fixació està en bones condicions. Això és el que el districte s'encarrega de supervisar i és el que ha fet. Preguntarem, però, si ja està en funcionament. Creiem que si no està, tenen totes les de que ho puguin posar en funcionament perquè Telefònica no fa inversions així com així, suposo, tot i que és cert que una vegada els veïns van aconseguir tirar enrere una antena que estava instal·lada just al costat d'una escola, però justament perquè estava en aquesta ubicació es va poder, no, entenc, en retirar. En aquesta ubicació ho veig més complicat perquè no té a la proximitat cap cosa sensible, perquè hi ha veïns que podem estar d'acord que segons com ens obren diferents dubtes aquest tipus d'equipaments, però hi ha una normativa vigent i que és la que permet instal·lar antenes i que diu si es pot o no i quina obligació. Pel que fa a les normes de participació. No, seré breu, però que digui, recollim la vostra proposta que ja heu fet en diferents espais a Consell Ciutadà i en fi. El que sí que és cert, però, que és que per aprovar una normativa de participació has d'arribar a plenari amb unes condicions per poder-la aprovar, també. I això hi ha hagut un treball, diguéssim, amb els grups, conforme al plenari, que hem d'aprovar i que entenem que hem d'aprovar d'una forma bastant consensuada, perquè és una cosa que tots hi hem d'estar d'acord, doncs hi ha uns mínims i uns màxims, i aquests mínims i els màxims s'han acabat quedant en aquesta situació, no? És a dir, podrien els consells de barri ser vinculants? Una cosa que molt cop s'ha demanat. Aquí no tan sols, però bueno, això seria una qüestió que hauríem de resoldre, que normatives superiors a la ciutat, per exemple, com pot ser normativa d'àmbit autonòmic o estatal, permetin que una qüestió que es decideixi en un consell de barri amb unes determinades condicions, òbviament, que hauríem de fixar i ens hauríem de treballar, poguessin arribar a ser vinculants. Ara per ara, aquesta normativa no existeix ni a nivell de ciutat, ni a nivell autonòmic, ni a nivell estatal. El que preguntaves concretament de normativa de districte i normativa de ciutat, el que s'ha fet és dividir l'aprovació de les dues normatives per facilitar justament l'aprovació, i el que ens comprometem és que aquest treball, diguéssim, de districtes, no? De normativa de districtes pel que fa a participació, pugui fer durant el 2018. Val? Que aquest compromís de poder treballar en aquest sentit no es va fer conjuntament, com deies, que es havia fet en el govern anterior, que suposava que era una bona idea, però el que sí que veiem és que ens podíem acabar, diguéssim, allò enrocant, per dir-ho així, en qüestions de districtes, perquè era difícil portar debats de districte a ciutat i per tant es va considerar que primer aprovàvem normativa general de ciutat i que a continuació treballaríem normativa de districte, i aquest és el compromís. Compromisos d'aquest govern a la participació, jo crec que una i molt clara és que els districtes no tenien, per exemple, personal dedicat a la participació, això vol dir una persona que sigui un recurs, vol dir diners de tots i totes, però invertits, perquè creiem com a govern que la participació ha de ser una cosa principal en els nostres barris i en els nostres districtes, i ara mateix tenim una persona dedicada, que bueno, és aquell senyor d'allí, que es diu Gerard, que s'ha incorporat fa just dos mesos, després d'un procés d'incorporació de nou personal a la ciutat, que val la pena destacar també que diguéssim, ja hem incorporat 500 persones, tenim un pla d'incorporació de 2.000 persones al llarg del nou mandat, després d'un llarg període sense no haver-se incorporat ningú, gairebé, sinó només els serveis bàsics i essencials de la ciutat, i ara diguéssim, aprofitant els recovecos que la normativa estatal ens permet i una certa flexibilització,
per part de la llei Montoro d'estabilitat pressupostària i de racionalització de l'administració pública, que era una normativa que afectava totes les administracions de l'estat espanyol i que limitava el nombre de personal funcionarial a contractar per tal de poder amb això reduir la deuta, no? La deuta, la famosa deuta de les administracions públiques. Llavors, amb això, dic que Gerard és una d'aquestes incorporacions, i bueno, estem fent incorporacions en altres àmbits i àrees de l'Ajuntament, com per exemple agents de Guàrdia Urbana, que avui mateix crec que s'ha donat una... Bueno, 50 nous guàrdies urbans s'han incorporat a la plantilla de l'Ajuntament, el 50% dels quals són dones i l'altre 50% dones. No està bé. Molt bé, crec que bé. Continuaríem amb el torn de paraula. Mira, aquí de l'Anna, tu voleu parlar? Aquí de l'Anna. Bona tarda, soc en Víctor Calvo, soc veí del Carme Lleva i estic afectadíssim pel carrer. Jo vaig néixer al carrer, la meva mare és del 40, el meu fill del 68, jo el 70 i tenim un local del 82. Si es met, com... Hola, bona tarda. Soc en Víctor Calvo, jo visc al Cardeiva, vaig néixer al Cardeiva, la meva mare viu al 40 i al 60, el meu fill al 68 i al 70 i tenim un hogar al 82. Estem afectadíssims per tot el que ens ha explicat la Margarita i la vida, tot aquest que us va tenir droga, tenim un grapat de problemes, però jo te n'explico algun més dels que estem visquent que no sé si ho sabeu. Entre el carrer Sant Roc i el carrer Mollanès s'aparquen els cotxes a les dues voreres. Els cotxes pugen a sobre de la cera perquè els cotxes no fan part perquè no es trenquin a l'edat dels retrovisors. A més, entre el carrer Sant Roc i el carrer Mollanès hi ha un grapat de carretons de gent que recull ferralla que estan lligats en els tubs que pugen el gas a les vivendes i no es pot passar ni caminar ni amb un carret, amb un nen ni una persona menys vàlida. Aquest és un problema important que tenim allà. El problema que tenim entre el carrer Sant Roc i Miri Gilibert és el descampat que tenim davant de la número 70 i davant del 68, que és un lloc de brutícia immunda, que a més, ja no tenim problema amb les caques dels gossos, sinó els indigents que en tenim tres fixes en aquest tros, que cada matí fan les caques a la porta de casa meva. Cada matí fan les caques els tipis a la porta de casa meva. Ja no és una caca de gos petiteta, sinó que és una caca que hem de baixar amb la galleda, amb el motxo i netejar-la cada matí perquè no ens enganxem els peus a la porta de casa meva. És importantíssim. Jo crec que el problema el tenim bàsicament perquè com que els veïns vells ja no són les cases que estaven ocupades per la meva família, el Serret i tal, estan ocupades per ocupes que no tenen cap responsabilitat en el barri. A més s'han fet dues vivendes noves a gent que ha arribat nova al barri. No poden dir que hi ha canvis en el barri, sinó s'ho han trobat així i s'ho mengen amb patates. Doncs tenim un problema importantíssim, perquè allò és un desastre. A més, cada matí a la Guàrdia Urbana i els Mossos d'Esquadra de l'Espanya em coneixen perquè cada dia sí dia no em trobo carteres de gent que els hi roben a la plaça Espanya, llencen les carteres al nostre barri perquè allà no hi ha ningú. No hi ha ningú. I la Guàrdia Urbana ara està venint perquè hi ha una denúncia de droga, però hem estat abandonadíssims durant 20 anys que el nostre carrer no s'ha fotut ni un cas de tot el que ens ha passat a nosaltres. Hem fet denúncies, vam fer un escrit, vam recollir firmes, vam fer fotografies del que estava passant i no s'ha fet res. L'únic que s'ha fet és fer el parc, que està molt bonic, que està bé, però el problema que tenim amb els mossolars que estan abandonats davant de casa nostra, mosques, la meva neta pobreta està afectadíssima. Li vaig explicar l'altre dia a la Jordi, vam dir que anar a la clínica a urgències, de les mosques que hi ha davant de casa nostra, que hi ha coloms, hi ha gavines, hi ha gats, hi ha gossos, moscardons de metro i mig que entren a dins de casa i ens afecten a la salut de les persones que vivim allà. Això és un verdader desastre. Ja perquè els ocupes els podem fotre fora, els drogadictes els podem controlar, però tu el que estiguin que és immundícia d'un carrer que està al costat de la plaça Espanya, on hem vingut gent treballadora tota la vida, em sembla a mi que és un verdader desastre que us aneu d'ocupar d'alguna manera, perquè és un desastre. És un verdader desastre. La putícia de la que ens estem menjant els veïns que vivim allà és la que vam néixer. Bé, moltes gràcies. Sí, hola, soc Margarita Berna, que ja us vaig parlar l'últim dia a l'audiència pública i fer referència a aquest solar que estava dient, perquè la problemàtica la tenim de l'Eiva, tal com us vaig dir, 52 fins al 72, que tenim aquell solar amb una colònia immensa de gats que és alimentada per persones, per unes veïnes de per allà, són alimentades perfectament aquests gats,
entren ben alimentats i els comporten els coloms, les gavines, que ja us vaig mencionar, que es mengen aquests coloms van als nostres balconada, després hi ha les rates i hi ha els bitxets petitets. Això sobre aquest solar, que no, no sento res al respecte. I després, el problema terrible, terrible, ara perquè se n'ha anat la meva companya, no? Que tenim a l'Eiva 64, amb tota la casa de copes que tenim, que ens sentim completament amenaçades. També s'ha de dir que últimament també hi ha una persona que va caminant per allà i ja porta mesos, en cert que també s'ha de dir a la Guàrdia Urbana sobre aquest tema, i perquè creiem que també té contactes amb aquesta casa que la tenim ocupada. També, mira, us volia dir que el carrer Sant Maurici també s'aparca tota una ringlera de cotxes contínuament, en el qual, si gràcies a Déu que no ha passat, se necessités l'entrada d'una ambulància o d'un bombers que Déu no ho vulgui, no podrien accedir al carrer Sant Maurici cap d'aquestes cotxes perquè sempre està ocupada de cotxes aparcats. També recordar-vos que a l'Eiva 55 tenim uns nous llogaters, amb els quals tenen tres gossos. Aquests senyors també se'ls ha dit, que és una parelleta, molt mal educada, per cert, ella. I aleshores són tres gossos que es passen tota la nit allà tancats perquè ells tanquen la garxola de ferro i se'n van a treballar perquè ells tenen que treballar. Els demás no teniu que dormir ni nada ni no treballar. Una pregunta que li volia fer a la regidora. Ha dit abans que en el número 67 del carrer Libre hi anaven a instal·lar unes instal·lacions per la gent jove i la gent gran. És un dels edificis que es van construir al costat del... que estan ara tapiats de la planta baixa. Sí, sí, sí. Vale. Sí. Per adolescents, sí. Això és davant de casa meva. I estic justament entre el solar aquest i la casa vermella. Doncs si feu això, allà sota hi ha les caques cada dia i davant, on hi ha els contenidors d'escombraries i davant del número 70 del 68, si veniu un dematí, veureu que és vergonyós. Passi, sí, sisplau, perquè veurà, a part de les caques dels gossos que deia el senyor, n'hi ha, perquè els gossos grans la gent els recull, però ja tenim certs veïns que viuen a la Bordeta que porten caquetes petitones, que tens que anar fotent el salt mortal per la meitat, però les caques grans, de persona adulta, hi ha tres persones, hi ha dos homes i una senyora. Dos homes d'edat i una senyora que, pobret, no tenen casa, i fan les necessitats i les fan allà a peu. Jo ja els dic, sisplau, per almenys baixeu de la cera i feu al costat del contenidor, perquè davant de casa meva, cada dematí, en trobo, si no es pot dir aquest dia, si dia no, la caca que és... I què li dius a aquesta persona? Qui més? Ja era un fet de reivindicació per crear moviment de gent... Perquè és que jo he nascut al carrer, al número 40, i el barri s'ha degradat d'una forma brutal. Ja dic sobretot perquè les persones que han viscut, que han ocupat les plantes baixes, que estan ocupant les cases, no tenen cap responsabilitat, i les persones que han arribat a les cases noves o s'ho han trobat de nou, ja s'ho han trobat així, i els sembla normal, i no ho és. No ho és. Jo, em dic Margaritat i vinc amb representació de la finca del carrer Rector Triador número 38 i faig referència... Si no, no s'escolta molt, si hi ha una altra contesta plantícic, clar, no podem escoltar-ho. Bé, doncs això, que em dic Margaritat i vinc amb representació de la comunitat de propietaris de la finca del Rector Triador número 38. Us vull comentar, doncs, els fets que segur que coneixeu que passen a la finca del Rector Triador número 36, que està ocupada il·legalment per uns ocupes des de l'any 2014. I llavors, doncs, en el seu dia ens van dir que va haver-hi una família que va venir amb uns nens petits. Nosaltres, els veïns, aquests nens els hem vist ben poc. L'únic que estem veient és que aquesta finca que està deshabitada, doncs, l'han ocupat aquesta gent de manera il·legal i estan entrant tot tipus de persones, estan utilitzant qui sigui, que no ho sabem, aquesta finca per tot tipus
entrada i sortida de persones doncs, amb carrets d'aquests de deixalles, persones que arriben amb cotxes de luxe i no sabem què és el que passa, però entra i surt gent de tot tipus. La Guàrdia Urbana ha vingut moltes vegades perquè ens està provocant problemes amb els veïns de tot tipus, no pot faltar aquí que us faci un detall perquè segur que vosaltres teniu coneixement. El cas és que les últimes informacions que tenim des de l'Ajuntament és que el propietari va fer totes les passes per fer un desallotjament exprés i llavors doncs, els serveis socials ha aturat aquest desallotjament perquè diu que allà doncs, hi ha uns nens i que fins que l'Ajuntament no trobi un lloc on ubicar aquests nens doncs, no es podrà fer cap actuació. La veïna dels Baixos té unes unitats de fa molt de temps perquè aquestes persones en allà no estan fent res al respecte perquè el propietari no pot accedir a la seva finca a reparar aquestes unitats que ens estan afectant a nosaltres. Aquesta persona dels Baixos en concret doncs, està malament perquè han intentat entrar a casa seva en repetides ocasions aquestes persones que no sabem d'on venen, deixen la porta oberta del carrer, qualsevol persona que passa per la nit, doncs, bueno, doncs allà poden entrar i poden fer de tot i llavors estem totalment indefensos. Llavors l'únic que agrairia és que per part de l'Ajuntament doncs, ens donessin alguna mena de resposta perquè al final doncs, els residents d'allà doncs, haurem de sortir i bueno, els abocadors que estan allà davant, doncs, aquesta gent doncs, deixen allà doncs, de tot tipus de coses allà. Nosaltres truquem cada dos per tres doncs, quan aquesta gent, perquè estan fent obres a dintre, nosaltres ho notem, que estan fent obres, estan picant a qualsevol hora del dia o de la nit. Quan truquem els Mossos venen o millor paren de picar i llavors és constant la molèstia. I llavors doncs, simplement doncs, si es pot agilitar, perquè és que si no, no sabem ja què fer. Hola, soc Conxita de l'Associació de Veïns d'Hostafrancs, altra vegada. El segon punt que portava jo avui era rector Criador 36, perquè des de que aquesta finca es va ocupar, com diu aquesta senyora, això es va... Rector Criador 36. Des de que es va ocupar, això es va avisar a l'Ajuntament. El 2016, al mes de juny, el 2016 el jutge va dictar una sentència. A mi, per exemple, que sempre estic a sobre d'aquest tema, no se m'ha dit res més i avui portava com a segon punt preguntar què estava passant. Perquè, com diu molt bé aquesta senyora, allò és una pujada i baixada i a més ara també lliguen els carros a la vorera, no pots passar. I rector Triador és el desfile de l'expoli de la xatarra de la ciutat. Ja ho vaig dir l'altre dia a l'audiència. Tarragona, Béjar, rector Triador, s'ha incrementat moltíssim aquest gran expoli. L'altre dia, la setmana passada i l'altra, la premsa de diverses tendències explicava aquest tema. I clar, això nosaltres ara estem molt afectats per aquesta situació. Després volia comentar un altre tema, que és hi ha hagut un repunt important, i aquest és un avís per tots els que estem aquí, de delinqüència de furs a la línia verda. Els furtadors han agafat l'estació del metro de Tarragona com a punt de pujada perquè no està tan vigilada com la de Sants o la de Plaça Espanya. La setmana passada, el diumenge, vaig comunicar a Mossos. I després, que qui agafi la línia 27 i el 32, també hi ha unes persones que es dediquen, són carteristes, que vigilem tots per dificultar-los la feina i que es cansin i pleguin d'aquest tema. Després, s'han oblidat la meva companya, la Feli, s'ha oblidat de dir-vos que en el llac del parc de l'Escorxador han tornat, de l'Espanya Industrial han tornat gossos i nens a banyar-se al llac. Això ho he vist jo també. I un apunt, l'expoli de xatarra i de paper, fins i tot ara hi ha camionetes
que buiden els contenidors directament, camionetes. Jo mateixa en soc testimoni. Ja vaig passar a Guàrdia Urbana aquest tema. Després, us volia comentar que en el tema de, com molt bé diu la senyora Pérez, que el tema s'ha fet, el tema de les plagues, del control de plagues, que vam dir en una audiència, que jo vaig demanar que sempre que això es faci per ofici, perquè resulta que els has de donar tantes dades quan truques perquè les incloguin, que de vegades aquestes dades no les pots donar perquè no hi ha número a la finca on té la sortida de la cloaca, la claveguera. No pots donar, sisplau, que si els diem el control d'aigües i clavegueram, que és entre carrer Tarragona i carrer Béjar, doncs allà si hi ha uns empornats doncs ja tenen prou pistes. Ho comento perquè de vegades ens contesten com volem dir que no donem prou pistes i normalment soc bastant puntualitzadora amb aquestes coses. Gràcies. Molt bé. Doncs això sembla com un remari psiquiàtric. Un segundo solamente. Primero tenemos un primer como continuamos con el Tor y después ya continuaré. Diga. Hola. Bona nit. Em dic Carme Pina, soc veïna de la plaça Lenin. Jo ja he sentit alguna cosa que heu comentat. Estic d'acord que és un problema antic, interessat, de molts anys. La meva família, el 1850 ja estava al barri, vull dir que molta problemàtica ja sí que funciona. El que passa és que avui en dia la problemàtica s'està passant. S'està passant de rosca pels que vivim allà. No hi podem viure. Si vosaltres voleu venir qualsevol dia a casa, que no us vegin entrar perquè si no s'escampen i van veure que no passa qualsevol cosa i no passa res, us fiqueu allà a la meva entrada i allà vosaltres intenteu sopar, mirar el tele, llegir, ja no dic obrir la porta i sortir perquè els decibèlics em podeu portar una paretet que us deixo que ho controleu. Jo surto, jo soc de les que dono la cara, jo surto i em reio. Jo els ensenyo, jo no ho sé, però me'l cuido d'ells. I els ensenyo que juguin amb ell, faig que recullin tot el que em tiren davant de la porta, m'hi dedico. Així com hi ha doncs les persones que s'han de dedicar, els han de dir, nen, això no ho tiris, nen, no facis tal cosa, i no ho fan, ni mengen flipes, ni passen de les criatures. Jo me n'ocupo i no són meus, però me n'ocupo per benefici meu, perquè no es pot suportar que a la una de la nit, les dues de la nit, estigui la canalla allà, jugant a pilota, picant amb els fanals. I tenim de molts tipus de gent, perquè quan marxen uns, venen uns altres. En tenim, jo en tinc que juguen al tíquet, altres que juguen a pilota d'una altra mena, altres que venen a la petanca, altres que venen amb la ràdio i a tocar el que sigui, fins les 2 o les 3 del matí. Jo aquest dia he sigut una persona que anava a treballar a les 5, i encara els va trobar al banc i els havíem deixat a les dures. Jo ara surto a la festa, faig culto, perquè a mi em diuen que em fiqui a casa meva. Tu què haces en la plaça? Vete pa casa, la plaça és mia. Perdona, jo vivo aquí. I com jo vivo aquí, a mi no m'eixen de mi trozo ni... Vaya que em passa perquè ho han dit encara menys. Hi ha molta gent gran, la meva sogra era la que coneixíeu, que és la que venia, però jo soc del barri de tota la vida, jo conec a tothom. He anat amb la meitat de col·legi, amb l'altra meitat hi he jugat, jo conec la plaça del Sol. Quan feu del cinema desapareixen, l'altre dia vas venir, no sé si me'n recordo com te dius, però ho conec, vas venir, l'Anus a mirar la plaça, escolta, encara no vam veure, que havia algú allà, un paper, tothom desapareix. Però les hores puntuals allà n'hi ha ningú. I a una Guàrdia Urbana tindrà molta feina, però no venen a les hores, sí que venen, però a les hores que han de venir per poder-los dir alto, no són hores, perquè els puguem dir alto, llavors no passen. Sí, perquè ens estem al carrer hores fins la matinada i no passen. Llavors en revela, surts, clar, és la dolenta de la pel·lícula. És més fàcil que ho féssiu els que teniu poder perquè us facin cas, perquè a mi el que em diuen és llama-los i no van a venir. Hòstima, què vol dir que no van a venir? Si jo els truco, haurien de venir.
però els truques i sabem del cert que no venen, eh? No vol dir que després passin al cap de 3 hores, o que hagin passat a les 3 de la tarda, que no hi ha la problemàtica, però a l'hora que tu els necessites que vinguin, i això no ve de... Llavors no és una cosa que puguem deixar perquè ve de lluny, perquè jo aquesta nit tinc aquest problema, i demà la nit tinc aquest problema, i demà passat el tornaré a tenir. I home, llavors ens enfadem entre nosaltres i serà pitjor. És millor que ho solucioneu amb bona fe, poseu lletreros. Jo, el meu marit avui es veu que s'ha ofert tot el mes que hem passat a l'Ajuntament amb la motxilla per dir que ell, si tenia que pagar lletrero, ho pagava. Ja no es pot jugar a pilota picant a les portes aquelles hores de nit. Que allò és un pàrquing, però que no és un pàrquing que es pugui estar a les 500 la canalla com si fos la una del migdia. Si a mi m'agraden els crios, ja t'he jugat, i jo ja he jugat a la plaça. Però el que no és permissible és el que està passant. No és permissible. Llavors el poble era d'anar un dia allà a parlar amb qui sigui, dono la cara i ho saben, amb respecte. No dic una cosa com una altra, amb respecte, perquè jo surto ja, que ja està bé, però no és plan perquè un dia... No és plan, no, no és una cosa que es soluciona així. Si necessitem educadors, jo no tinc. No tinc per què, jo surto i faig pobra de ningú, la veïna, doncs, el que sí, ja dic que ho coneixen totes. Però és un altre tipus d'educació que s'ha de fer, s'ha d'ensenyar, perquè igual que contesta el nen de 4 anys que ho fa, que el pare de 20, que la iaia de 40, i les conec a les 3, allò. Però s'ha de, si s'ha d'ensenyar, doncs si hem de posar lletreros, jo vaig anar a Castell de Fels, al Colònia Fels, i a cada fanal posa, tirar, si no passeu per allà i ho veieu, jo havia guardat aquestes fotos. Quarto de basura se tira la paperera, les calles se mantenen límpies per a beneficio de la ciutat. Pues si els hem de posar papers, els hi posem que creus, no se puede jugar a pelota a les 3 de la mañana, perquè és un parque, però el parque no és vuestro, és de todos. Jo us dono idees, si voleu fem fotocòpies, fem informació, escolta que algú es preocupi perquè clar, si tots els deixem, doncs pues clar, cada vegada se'n fa més grocs. I ho veig així. Vale? Gràcies. No. Hola, som de mi. Sisplau, és que si no ens escolta, si parleu, no ens escoltem. Hola a tots, el meu nom és Enric Pérez, estic en representació de l'edifici del carrer Callao número 3, aquest carrer està a prop també de la plaça d'Eri. Voldria fer una puntualització referent a l'últim acte del Consell de Barri que es va fer el 22 de març. A la pàgina 6, al punt 5, concretament que es parla del nostre tema, veureu que em posa Enric Pérez i posa que, aviam, diu: en el seu cas, una persona va comprar l'edifici per intentar tenir una llicència de pis turístic. Bé, això és una cosa de transcripció, perquè en el nostre cas ningú ha comprat l'edifici. Tots els que hi som, són propietaris. Torno a repetir, pàgina 6, punt 5, és a l'alçada cap al mig, que és a mà esquerra. On posa, en el seu cas, una persona va comprar a l'edifici per intentar tenir una licència de distribució. Bé, fet aquesta puntualització, el nostre cas és conegut per molta gent que ja està aquí a la sala. És un cas de les diferents variants que poden existir a Barcelona que tenen algun tipus d'ús turístic. Bé, com a ús turístic hi ha dos vessants importants, que pot ser la primera si causa o no molèsties i la segona si té o no licències d'una activitat que estigui recollida o no. Bé, poden vindre juntes o poden vindre separades i la veritat és que a nosaltres ens ha passat de tot. A vegades venien totes juntes i a vegades només venia una de les dues. La qüestió és que ahir vam tindre una altra xerrada amb la qual va vindre l'intendent de la Guàrdia Urbana. A l'intendent de la Guàrdia Urbana m'ha remès ja una contestació. Ve a dir que s'han fet les actuacions correctament, que bueno, us ho deixaré així si així ho demaneu, però entenc que com si no hi hagués sortida.
El tema és el següent. Jo pregunto, si hi ha sorolls, jo tinc la... És la Guàrdia Urbana que té d'actuar. Val. Si és un tema de, que no és tema de soroll i que és tema de, que hi ha una activitat d'ús turístic, aleshores és Inspecció de Barcelona, però parlant amb Inspecció de Barcelona resulta que poden anar al pis, de fet ho han fet, han vist que hi ha dintre turistes, però no han pogut fer res perquè simplement ja els han presentat un contracte vàlid de lloguer. I diu que és una tapadera, però que és legal. És a dir, en el moment que hi hagi un contracte de lloguer i que estigui recollit per la llei, no poden actuar. La sort de la pregunta és, jo he utilitzat diferents vies per solucionar un problema que tenim amb l'edifici i que venim arrossegant durant 2 anys. El tema dels sorolls els hem anat solucionant a base de ficar-me la cara aquestes persones que porten soroll i tal, i mica a mica s'han anat solucionant. Però amb l'altre tema de, que tenim entrades i sortides de turistes i que no és constant, sinó això és com el Guadiana. Va una temporada que tenim turistes, una altra temporada que no tenim turistes i la raó no sé quina és exactament. Però bueno, com... És a dir, fora de que nosaltres comprovem que hi ha turistes perquè els fem fotos i tot el que tu vulguis i els veiem, per part d'algun tipus d'inspecció, com serien els inspectors de l'Ajuntament, que diguin que ja no poden fer res perquè simplement que els presentin un contracte de lloguer legal, ja no poden actuar, aleshores, què tenim de fer? Ens creuen de braços? Ja està, allà acabat. Perfecte. Ara contestaré gent de la taula. Sí, gràcies. Ara contestem amb temes més tècnics que comentaves i si queda algun dubte, doncs acabem de resoldre. Si algú no coneix, Francesc Jiménez, gerent del districte. Sí, el gerent del districte. En relació a aquesta darrera pregunta, em sembla que no el veig. Ha parlat diverses vegades amb el director de Llicències i Espai Públic, en Miguel Àngel Valdueza. Em sembla que ha parlat també... Sí, i ja li va explicar exactament quina és la situació. Els allotjaments d'ús turístic són aquells que els contractes són menors de 31 dies. És correcte. Exacte. Més enllà dels 31 dies no es pot considerar allotjament d'ús turístic. En aquest cas, de Callao 3, el que hi ha són una persona que lloga habitacions a diverses... En fi, sí, però està llogant habitacions i en tots els casos, quan hem anat a fer la inspecció, ens han presentat contractes de més de 31 dies. Fins que no trobem un contracte inferior a 31 dies o es pugui demostrar d'alguna manera que aquella persona fa menys de 31 dies que està en l'apartament, nosaltres no podem actuar, perquè si no estaríem cometent una il·legalitat. És la mateixa manera que la policia ha de poder demostrar que una persona ha robat per poder-lo detenir. Si no és així, és molt difícil. I això és el que li van explicar ja l'altre dia. Nosaltres també li hem explicat a la síndica, perquè la síndica, probablement vostè hi va escriure a la síndica. Correcte. I per tant, la síndica també ens va donar explicacions. I també li hem contestat a la síndica en aquests termes. Fins que no trobem un cas en el qual es pugui demostrar que les persones que estan en aquest habitatge o que lloguen una habitació estan menys de 31 dies o un contracte menys de 31 dies, ens és molt difícil, no podem anar contra aquest habitatge. I per tant, ja hem fet inspeccions i en tots els casos, quan hem fet la inspecció, ens hem trobat en aquesta situació. No podem actuar. No podem actuar de la mateixa manera que la policia no pot detenir una persona simplement per tenir sospites i ha de tenir proves que ha comès un delicte, en aquest cas seria una infracció administrativa.
i nosaltres no tenim pla si no podem demostrar aquesta infracció administrativa. Per tant, quan parlem d'impotència és això, no podem fer-hi res de moment fins que no demostrem. Si algun dia trobem en una inspecció que una persona ens explica que porta menys de no sé quants dies i que estan allà o que no ens pot aportar un contracte de més de 31 dies, llavors podem obrir un expedient en aquest habitatge. Estic d'acord amb tots els punts. Acabem de contestar a tothom que estava el tema Sant Maurici, cotxes no deixen passar... No sé si entenem molt, n'hi havia algun més tècnic. Jo he arribat en el moment del solar de Cap de Guaita, les dues persones, vostè era un, que ha parlat d'aquest solar. Aquest solar, efectivament, fa molts anys que està així. Aquest solar, l'Ajuntament va obrir un expedient, deu fer uns 4 anys aproximadament, perquè estava molt brut. Vam instar els diferents propietaris que fessin una neteja i que no ho van fer. Al cap d'una tramitació que és força llarga, l'Ajuntament va actuar subsidiàriament. Però per poder actuar subsidiàriament hem de fer tota una sèrie de tràmits i de passos que són lents, o sigui, duren bastant temps per poder intervenir. En aquell moment el que vam fer va ser una neteja del solar i el que vam fer va ser tancar. El tancament que hi ha actualment del solar el va fer l'Ajuntament subsidiari com a una... i a més subsidiàriament perquè la propietat no l'havia fet. En el cas que hi hagi aquest solar o qualsevol altre solar que hi hagi avui, ens ho diguin, sisplau, perquè obrim un expedient i comencem un procediment que, repeteixo, no és gaire lent, mai no és gaire ràpid, desafortunadament, però que al final acaba o bé instant en el propietari a fer-ho o si no ho fa, l'Ajuntament actua de forma subsidiària. Per tant, en aquest cas, prenem nota, ens és més fàcil si vostè ens entra una instància dient aquest solar està molt brut perquè això genera l'obertura d'un expedient i iniciem tot el tram. Si em deixa dir-li una última cosa, en fi, jo crec que és una petita bona notícia, els propietaris, perquè em sembla que són 3 propietaris els del solar i no s'havien posat d'acord, sembla que s'han posat d'acord i ja s'han dirigit a l'Ajuntament dient que estarien interessats en edificar. Això, en tot cas, ens resoldria el problema d'aquest solar. Simplement s'han dirigit a l'Ajuntament i han dit això. No tenim... No ho sé si és tot el solar, però en tot cas fins ara no se'ns havien dirigit i ara s'han dirigit al districte. En qualsevol cas... Bueno, ja ho sabem, sí, esclar, sí, però la part que està afectada, el de l'Ajuntament és per una sessió. És una sessió que han de fer aquestes persones, aquests propietaris, han de fer una sessió a l'Ajuntament. Però el que hi ha, diguem-ne, és bona notícia, entre cometes, és perquè en aquests moments ja s'han dirigit a l'Ajuntament i ens interessaria tirar endavant una promoció. I per tant, diguem-ne que és un solar que potser té data de caducitat, no sé quina és la data de caducitat. Altres solars hostafrancs, que recordem, doncs a Sant Pere Banto, per exemple, doncs fins que no es va començar la promoció, doncs vam haver d'anar al darrere. Si hi ha propietaris de bona fe, ens posem d'acord molt ràpid. Ens diem, ei, això està molt brut, el propietari té raó, vaig cap allà, ho netejo. De vegades hi ha propietaris que no tenen aquesta sensibilitat ni tenen aquesta bona fe, llavors ens costa molt més de poder netejar-lo. Però en qualsevol cas, si ens ho fa més fàcil, si ens entra una instància, ja ho ha fet, doncs llavors, si ho ha fet, segur que ja hem obert un expedient i en tot cas ho comprovarem. Vam enviar firmes de tots els veïns, de fins al solar... Doncs, si ho ha fet això, me'n asseguraré, però jo diria que ja s'ha obert un expedient i per tant ja l'hem iniciat. Bé, seguint aquest solar, hi havia una senyora que també ha parlat d'una colònia de gats, dels gats. Hi ha sensibilitat en aquesta ciutat envers els gats.
Hi ha una colònia que està cuidada per persones. És una tasca social que estan fent aquestes persones. Evidentment, doncs no és el lloc allà potser per als gats, però també la ciutat és molt compacta, no podem tenir-los en un lloc ideal. Per una banda, després parlar aquest recull que ha fet de tot del carrer Leiva, que és molt interessant, no? En realitat és molt intens, no? Tot és cert, ens hem trobat un carrer molt descuidat, molt deixat, 20 anys ahir, bueno, doncs no m'estranya, no? Ara farem un arranjament d'aquest carrer, començarà d'aquí a poc, d'aquí a uns pocs mesos, sembla que era novembre, no? Novembre. Sí, octubre-novembre, no, suposo que ja ho sabrà, o si no ja l'hi dic jo, no? Li treurem una filera de cotxes, llavors eixamplarem les voreres, posarem arbres, aquests problemes que hi ha amb els fanals aquests del gas, doncs ja no hi haurà, perquè posarem tot a dintre de, doncs, acoblat a dintre dels murs, de les finques, llavors també tenim un problema, evidentment, no? Que hem parlat abans, no? amb la ferraja, amb la gent que es dedica, té aquesta activitat econòmica, estem treballant en això, és un problema de ciutat, bueno, anirem explicant el que anem fent respecte a això, que és molt, molt difícil de solucionar. Després hi havia aquest problema de l'ocupació del carrer Rector Triador 36, ens mirarem, que, bueno, comprovarem que aquesta informació que hi ha a canalla dins d'aquesta ocupació, per veure, doncs, evidentment, no? Si, doncs, el que diuen serveis socials i aviam què podem fer respecte a això, perquè, evidentment, si a canalla no podem fer fora els ocupants i bueno, hem de donar solucions. Gràcies per explicar-nos aquest tema dels foods, no? De la línia verda i que, bueno, tu fas aquesta tasca de posar-te en contacte amb les autoritats, està molt bé. I després el tema de l'espoli de la setarra i el paper, aviam, és molt relatiu. Sí, no podem aturar això, no? Perquè s'haurien de perseguir aquests camions, és molt difícil, però bueno, és també un problema que és molt difícil d'aturar. La Carme Piera, que ha explicat el tema de Passarenya, a mi em sembla, m'agrada molt, no? que vingui la gent a explicar sobre els habitants de la plaça, perquè estem fent, també és un problema que està enquistat i no sabem realment com se resoldre, estem intentant, per exemple, amb dinamitzacions a la plaça, amb aquesta col·laboració amb el cinema de Sonsells i la cooperativa per dinamitzar d'alguna manera també aquesta plaça, donar-li un altre tarannà, un altre ús. Espero que sigui del vostre gust, del gust de les persones que viuen allà a la plaça. Nosaltres estem fent el que podem perquè, doncs això, no? Perquè hi hagi una altra manera de fer servir la plaça, no? I que nosaltres, els veïns, no? Els que viuen allà, bueno, o part dels que viuen allà, que no sentiu la plaça que és vostra o que no la fan sentir vostra, doncs que pugueu fer-la vostra un altre cop. I aquest suggeriment del cartell, doncs em sembla molt adient, jo ho parlaré, però jo penso que és bastant adient i senzill de fer. I bé, doncs moltes gràcies per tot aquest relat que ens han fet. Jo tan sols un apunt, dir que a part del cinema també s'han fet durant l'any activitats més diurnes amb l'associació de veïns, amb la federació, amb la FAEC, i la col·laboració del districte per fer-hi d'altres activitats. S'han dut a terme durant l'any, han fet dues, no? Activitats diurnes, una que va haver una paella, també hi va haver activitats per nens, infants, en fi, vull dir, i seguirem treballant. Sí que és cert, doncs, que no sé si la senyora referia més a una qüestió també de com ha evolucionat la criança i la societat, per dir-ho així, que afecta tant a la plaça Neni com a molts altres llocs, diguéssim, de la possible falta, diguéssim, de cura i disciplina en l'espai públic per part dels pares i mares respecte als fills, o els cuidadors respecte als fills i filles. En fi, això és un debat molt més ampli, que no crec que sigui únic i exclusivament de la plaça Neni, però en tot cas
La plaça Areni té unes condicions especials i les tractem de forma de porta condicional. Només fer un aclariment respecte al que deia el rector del 36, no s'ha... No, a banda de que hi hagi nens, o sigui, l'Ajuntament no ha parat mai un desallotjament en aquell edifici. En tot cas, el propietari d'aquell edifici no ha demanat el desallotjament de l'edifici. Si s'ha demanat, el jutge... Va molt bé, però al moment que estigui demanat i el jutge determini l'execució del desallotjament, es produirà el desallotjament i l'Ajuntament el que fa en aquests casos és intentar donar solució habitacional a les persones que viuen en aquell desallotjament. Però en cap moment nosaltres, en aquest cas, segur hem parat el desallotjament perquè hi hagi una qüestió de nens, perquè aquesta no és una raó. És una raó per poder passar un desallotjament per buscar una solució, però no indefinidament ni molt menys, d'acord? No, ho dic per aclariments, perquè... No, és que vull fer un aclariment a això. Hi ha una sentència, la Diana Ros, ho sap, la Diana Ros és la tècnica, hi ha una sentència del juny del 2016, que ho he comentat aquí abans. Hi ha una sentència, el que passa que jo no sé si que ho he comentat abans, si era en ferm aquesta sentència o s'ha recorregut. És que no ho sé. No, sí, jo tinc les dades últimes. La sentència, si és en ferm o diguéssim, una sentència, una resolució d'un jutge per desallotjar, és una resolució d'un jutge per desallotjar. Es marca el dia i fecha i desallotja i ja està. És això que arriba des del jutjat i és allà on executen les coses policials. El maig del 2017 estava per jutge conforme al desnonament que havia de fer. I Serveis Socials va dir que vosaltres, com que no teníeu un lloc on encabir aquests nens que són invisibles, que no els hem vist nunca, doncs així podem estar nosaltres esperant fins que vosaltres no tingueu una ubicació on posar aquests nens invisibles, doncs seguirem patint. És que això no funciona així. És que és una versió que jo contradic i ratifico aquí, sense haver mirat l'expedient, que això no és així, perquè això no funciona així. L'Ajuntament no té la potestat de parar amb un jutge... Serveis Socials no té la potestat per dir-li a un jutge que no s'executi una ordre de desallotjament. Però vull dir, ho dic perquè no sempre hi ha un dubte, que no és. O sigui, l'Ajuntament no para un desallotjament d'aquest tipus, l'únic que pot fer és enrederir per buscar una solució si és un cas que no ha pogut treballar en temps i per tant el que fa és poder demanar al jutge, si us plau, que enrederi l'execució per buscar una solució, però no en un plaç d'un any. Això es fa en plaços de setmanes o més. No mesos, més. No. En tot cas, i ho nego la major, aquest cas no està així des del 2016 per culpa de l'Ajuntament. Mirem l'expedient, explicant-ho. Maig 2017, no? 16. No, l'any 16 abans. L'any 16, al moment de la presentació. La primera sentència era del 2016. Bueno, si fos el 17, podria ser. Mirem el cas. Val? Però mirem el cas. Molt bé. Agafem un últim torn de paraules. Algú que no hagi parlat no sé primer. Sí. Aixequem la mà, allà on hi ha una... Agafem-ne l'últim, eh? La senyora, el senyor... Bona tarda. Felipe, algú més, sisplau? Jo vull parlar. Algú més? I la senyora. La dona que ha parlat. Tenim quatre dones. Jo soc filla de la plaça Areni, però plaça... Què diu? A Maria Antònia Vidal. Vinc a la plaça Areni, número 1. Allà teniu una casa vostra. És una plaça que trobaria de Barcelona. El que no trobeu ara, a mi m'agrada ballar. Tinc barca. Cada dia toquen fins a les 4 a les 5 de la matina. No hi ha res. Crides a la barca urbana. Vostè ve? Ells tampoc? No ve d'en baix. Després una altra cosa, els camions del Mercadona. Això no hi ha res. Que em toquin, escolti, arriben els 3, les 4, les 2, a tota hora entren i no hi fan soroll, aquests camions. Això s'hauria de mirar una mica, també. Res més per ara. Hola, m'ha dit Joaquim, tot de l'Ecla 25. Vull saber com està el projecte del carrer, encara que s'ha començat per novembre, que seria un projecte seriós fer, i després vull fer tres preguntes. Una, si, no sé si només passa aquest barri, si les línies verdes de la zona verda del barri me deixen 5 metres per dir alguna cosa, perquè doneu distintius a furgonetes que fan 5 metres i mig.
no podrien aparcar dins de la zona verda, crec jo. Això una. Segona, si jo truco a la grua perquè no puc sortir del pàrquing, per què quan ve la grua me demana, o la grua, els operaris que estan a la grua, diuen, miren el número de matrícula del cotxe, envien, no sé on envien la matrícula i la senyal, i aleshores li diuen, no, m'han dit que no me l'emporti. Què passa, que aquí és un conegut d'ell? O no sé per què ho fan així, perquè després potser he tingut que sortir, que la mateixa Guàrdia Urbana m'ha indicat per sortir en contradirecció, perquè no podia sortir a la direcció que corresponia, i ells m'han aturat el trànsit i sortir per l'altra banda, i en canvi el cotxe no se l'han emportat. Pues si no puc sortir, t'hauries d'emportar el cotxe, però diuen el número de matrícula i diuen no m'han dit que no me l'emporti. Sí, sí. No, bueno. No, bueno. M'ho han passat tres vegades. Sí, sí, per què passa, sí. I després una altra cosa amb el tema dels ocupes, no? La llei, si les feu a nivell d'Ajuntament, a nivell Generalitat o a nivell d'Estat. Com pot ser que una persona que no li va malament la vida, té un contracte de lloguer, està al carrer en tres mesos, i si en canvi ets un ocupa, estàs al carrer en tres anys i a sobre li tens que donar diners perquè marxi. I vull saber qui és el que té que canviar la llei perquè fossi la mateixa llei que quan tu deixes de pagar amb un contracte de lloguer triguen tres mesos a fer-te fora i en canvi quan ets un ocupa trigues tres anys, dos o els que siguin. Gràcies. La placeta de la vidriera no existeix perquè jo vaig néixer allà. L'únic que està entre el carrer Gallà, que jo vaig ensenyar una miqueta més avall, és per dir això. Una cosa, no ve la Pallaresa, no venen a regar. I, sin embargo, Gallarre, que està davant, la cera davant, venen a regar. És l'únic que t'hauria de dir. Vale? No comptem. Vinga. Bueno, me llamo Pedro Miguel García, lo que hablaba antes. Referente a lo que decías de los chatarreros, la culpa de toda esta movida que hay aquí en el barrio es que detrás de la plaza esta del parque de Celestina, sí, pues resulta que hace un año y pico que hay un almacén y ahí es donde traen toda la chatarra. Y antes lo tenían que llevar a la zona franca. Me gustaría saber de quién es este local donde lo traen ahora. Yo para mí es el mismo, ¿eh? El que lo tenía en la zona franca, pues han cogido ahí ese local y lo han alquilado. Y eso es un desfile, ¿eh? O sea que donde tienen que meter mano es ese almacén. Y entonces se la cargarán y lo llevarán a la quinta puñeta. Y otra cosa que voy a decir ya, nada más. Resulta que delante del parque mi mujer tiene alergia. Talló bastante, ¿eh? Y no sé quién fue el iluminado que se le ocurrió de plantar cuatro árboles de estos, ¿cómo se llaman? Plataneros. ¿Tú crees que hay derecho que ponga cuatro plataneros delante del bloque? Porque en hospitales, esto lo tiene muy cuenta, el ayuntamiento. Pero bueno, 10 años hace que están esos árboles. O sea que no creas que hace tantos años. Pero que no tenían que haber puesto sus árboles, haber puesto cualquier árbol, menos esto. Porque es una barbaridad, ¿eh? Mi mujer tiene mucha alergia. Esto ya lo he dicho yo otras veces que he venido aquí, la última, pero cuando me correspondía. Gracias. Bueno, empezaremos por los plataneros. Bueno, el plan de la ciudad es que los plataneros no se replantan. ¿No? Y los hospitales no ponen, ¿eh? No, pero la política es no vamos a cortar plataneros así a hacer una escabechina de plataneros, porque hay asociaciones en defensa de los plataneros, a mí no me parezca. La mitad del gobierno es alérgica. Pero, y lo que se hace, la política es, a medida que vayan muriendo de forma natural, no se repondrán plataneros. Y donde se planten. Donde se planten nuevos árboles no son plataneros. Vale. En todo caso, el ferraller de carrer Navarra, que ho tenim ubicat, òbviament, gran part, efectivament, del circuit
diguéssim, dels ferrallers que voten per la part, diguéssim, no sé, zona àmplia de Sant Just Frank, la Bordeta i més allà, van en aquell ferraller i això genera un trànsit important, molt important, de, jo ho sé, perquè ho dic, com deia la senyora, jo visc a Garrigavà, o sigui, Gavà amb Gallarra, per tant, soc testimoni, diguéssim, del trànsit que hi ha de carros de ferralla cap a aquest ferraller, i aquest ferraller el tenim controlat a la mesura que és un ferraller legal i que de tant en quant hi anem, va a Guàrdia Urbana amb inspecció i es fan, diguéssim, una mica, s'intenta veure quin tipus de material tenen, quina procedència tenen, es fa de forma per sorpresa i llavors, per tant, es fan, diguéssim, informes de quin tipus de material té, perquè no hi hagi materials provenients de robatoris o el que sigui. En tot cas, està en regla i no l'hem trobat mai fora de regla. Per tant, és un ferraller que està fent una activitat legal i les compres de ferraller, o sigui, de procedents de reciclatge de ferralla, quan no assoleixen unes quantitats determinades de venda, no han d'emetre tampoc una factura, vull dir, tampoc no és una activitat que diguis que està, sinó que està alegal, si tu vols, val? Està en una situació alegal i això doncs, complica la intervenció. Més enllà de la situació específica d'aquestes persones que podríem dir que no estan allí per gust i disfrute, sinó que venen d'un procés, diguéssim, d'expulsió de diverses societats que han donat moltes oportunitats a les seues vides i que aquí, quan us troben aquesta via del primer consell de barri on vam parlar de l'IVA, a banda de l'associació de veïns, que òbviament va arribar amb la llista el primer dia que va arribar aquí, de dalt a baix, que no sé si tenia 4 o 5 pàgines, però l'IVA estava, efectivament, però vosaltres com a veïns, diguéssim, allò pot riure, amb un consell de barri, jo recordo, els primers consells de barri ja atendreu en aquest... I abans, no? Imagino que no va ser arribar a nosaltres i anar per aquest tema. Però bueno, més enllà d'això, dic que és un projecte que, bueno, ja ho sabeu, no? Fa des d'aixa una línia d'aparcament, en deixa una altra, amplia les voreres, es preu una línia d'arbre que haurà d'anar a la banda, diguéssim, per dir-ho així, Gran Via, haurà d'anar a la banda Gran Via, primer s'havia projectat a la banda... Mar i Muntanyes, que jo no m'ho vull començar, vale, doncs la Mar, perquè tenim un juny a l'altra banda, no sabem mai, no, és que... Però a la banda Muntanya, doncs, havia anat originalment, però ja han trobat una línia, diguéssim, de serveis, al fer les cartes i tot el tema, han trobat una línia de serveis que havien de traslladar a l'altre costat i, per tant, això complica que es pugui ficar a la banda, complica molt, per dir-ho així, encareix molt més la... I, per tant, es decideix que la línia d'arbres va a la banda Mar, d'acord? Més enllà d'això, el projecte, quan vulgueu, us l'ensenyo i en parlem, d'acord? Després ens passem el contacte i us ho faré arribar o en parlem més detingudament. Les furgonetes de 5,5 ens ho apuntem. És una anècdota que em sembla molt interessant de poder... I el tema de la grua, jo crec que és anècdota, però si no sé molt bé, que rau, que no... O sigui, a veure, ens n'hauríem de mirar... Ara Francesc diu que sí que hi ha una explicació per tot això. Tema ocupacions... Les ocupacions s'executen en la mesura que el propietari demana desallotjament d'aquell immoble que és propietat seva. Llavors, aquest tràmit, en funció de qui és el propietari, el pot fer més aviat o més tard. Si el fa més aviat o més tard, també influeix en quina manera el jutjat està més o menys saturat respecte a aquest tipus de demandes. I per tant, tot això genera uns tempos que en algun cas és cert que poden anar en 3 mesos, i en altres casos se'n poden anar 6 mesos. Ara, que se'n vagi a 3 anys, això, clar, jo no ho sé, hauríem de veure en quin moment el propietari va començar el procés, el procediment de buidatge, o d'intent de buidatge. I ara el Francesc ens farà un punt més. Sí, Xavi, gràcies. Molt ràpid. Si la zona verda és veritat, no es dona la targeta zona verda a vehicles més llargs d'una determinada... També tenim queixes de gent que té cotxes més llargs o furgonetes i que viuen i que no poden aparcar en la zona verda perquè no se'ls hi dona. Hem de veure si són 5 metres i mig o quina és la distància, però és veritat, és a dir, no es dona una targeta zona verda per qualsevol vehicle, sinó que hi ha una llargada màxima del vehicle per sobre la qual ja no es dona la targeta verda i tenim queixes de gent que té aquest tipus de vehicles tenen targeta verda. Cotxes mal aparcats, poden passar diverses coses. Una,
La més habitual és que es tracti de cotxes que el titular sigui discapacitat. En aquests casos, la instrucció és no retirar el cotxe perquè aquella persona la deixes absolutament habitada. No sé si és el cas, però l'habitual i quan es consulta la matrícula, en els casos en què no es retira, és en aquests casos, persones que tenen, diguem-ne, la targeta de... No ho sé, jo només li dic que una de les ciutats, jo a partir d'aquí no sabia dir-li exactament, però en fi, ja li dic, a mi m'han retirat el cotxe a la llengua, que no miren això de les matrícules, i si miren deu haver un llistat de vehicles, jo crec, estan vinculats a persones amb dificultats de mobilitat, i en aquests casos sí que no retira la grua. Sí que té desocupacions. Quan es fa la demanda, ens hem trobat, hi ha propietaris que no fan aquesta demanda perquè els hi costa diners. I per les raons que siguin, no els interessa, és veritat. I en aquests propietaris els perseguim. I un dels propietaris, diguem-ne, és un banc o és el banc dolent. I ens hem trobat en diversos casos on no presenta la demanda civil, sí que la fa la penal, però la penal el jutge s'inhibeix cap a la civil com s'ha de pagar, doncs no executa, i per tant això explica que hi hagi de vegades ocupacions que duren molt de temps. Bueno, m'he ajudat molt l'EIVA, però l'EIVA es dignificarà, en tot cas pels fons d'inversió sembla que no és un mal carrer, per desgràcia dels veïns que hi viuen, que tenien la intenció, no?, d'invertir-hi molts diners per fer-hi un edifici que suposadament havia de ser transformat en habitatges de tipus més aviat luxós, val? Aquí sempre està l'equilibri, no? Entre si dignifiquem molt l'aigua, o si gentrifiquem molt, o si, en fi, és tot un gran debat. Moltes gràcies a tothom i molt bon estiu. Ens veiem a la propera.